Bueno, bona nit a tots i a totes. Primer que res dir-vos que això pareix que sigui un pleno, però no ho és una taula redona que ens van comprometre perquè així una persona de l'exdirectiva de la Unió Deportiva de Futbol va demanar una sessió plenària, que evidentment en la sessió plenària les persones no poden participar, però des que estem nosaltres en l'Ajuntament, l'equip de govern vam decidir que volien que la gent poguera participar i preguntar en el que així es parlava i es debatia. Aleshores va parlar ell i ens va demanar aquesta taula redona, reunió, i vam dir que sí, en l'única condició que es volia que fos en portes, o sigui, només per a nosaltres, i ho vaig demanar que fos per a tot el món que volia vindre a escoltar-la, per això estem tots així. I com vegeu, hi ha dues persones que no les conegueu, són les que faran de moderadors, són persones que no són de Benigànim, i ells són els que ens donaran el torn de paraula i podreu preguntar, la gent de baix també, si així no ho decidim tots, perquè penso que això és, a veure, l'equip de govern som una gent que pensa que la gent ha de participar, ha d'opinar, hi ha que ser transparent, aleshores és una manera que tots puguem parlar, si entre tots decidiu que es pugui parlar, doncs endavant. Ara parlarà aquest xic és David, ella és Raquel, aleshores comencem, comencen ells, i així allà. Bona nit i moltes gràcies a totes i a tots presents i, a veure, conforme indica el banc, començaré dient això, l'Ajuntament de Benigànim convida totes les persones interessades a una taula redona per tractar la situació del futbol de Benigànim. I tindrà lloc, dijous, no tindrà lloc. La meva companya i jo, Raquel, ahir em van dir que estaríem moderant la taula d'aquest debat i vam acceptar. Nosaltres actuem d'una manera imparcial i objectiva. No som part interessada i desconeguem tot aquest procediment que ha derivat en el seu val. Com que va fer-se de manera oberta, pública i transparent, esperem que servisca per a aquests conceptes i les diferents postures que pensen que n'hi ha fora de valer. I que quede mediament clar quan s'acabi quina és la situació del futbol de Benigànim. En el cas d'una reunió oberta de caràcter públic, considerem que el que té que primar és el respecte i la cordialitat, sobretot l'educació, escoltar-se i sense faltar el respecte. Avui de normes que hem estat parlant, el tema de... ja hem comentat el tema del temps, un primer torn de paraula de 4 minuts, no ha de ser tampoc estrictes, de manera a exposar, en un primer moment, com que tenim entès que la petició de reunió és de l'àmbit directiva, començarem ells i després el que és la repetició de l'Ajuntament. També volem ser el paper de polígraf, que si voleu fer alguna anotació i després al públic que esteu baix, us demanem respecte i si voleu aportar alguna cosa o fer una pregunta, intenteu xerrar mà per part de les dues parts, si esteu conformes en què puguin intervenir durant o quan s'acabi, us pregunto el que vosaltres decidiu quan s'acabi. És que va en mala, i després si voleu un tros de preguntes, podeu fer aportacions.
¿Vale? Pues, res més a dir, pues, donem la paraula a Robert de l'Antiga Directiva. Hola, molt bonament a tots i benvinguts a aquest acte, a aquesta reunió del tema del futbol. A veure, jo en primer... Jo en primer lloc, el que vaig a dir és que, degut a, un ple que crec que va ser el 26 o 28 de setembre, el que vam assistir el meu company Vicent i jo, doncs van haver unes preguntes sobre el tema del futbol, que en concret Mari Carmen va fer una pregunta que crec que la podria fer ella, la dic jo, que si m'equivoque, crec que va dir el perquè de la divisió de la Junta Directiva i si s'havia fet algun respecte per a poder salvaguardar aquest fet. Jo crec que el que heu de contestar públicament així, per sentir-los, la gent que està així, el que es va contestar en aquest ple és la gent que va contestar en aquest moment. Entonces, hauria de contestar Cristóbal a aquesta pregunta que va fer Mari Carmen, perquè la gent de vosaltres, que per això hem vingut. En ese ple en concret, Mari Carmen, crec que tinc així un resum en extracte del que va preguntar. Reiterava el demanar la informació de l'acord que s'havia anunciat entre el Open Interaction i l'Ajuntament de Benigànim i preguntava que davant de la divisió de l'anterior Junta Directiva quin era el motiu. La pregunta era molt llarga, pareixia que estava llegint o que li l'havia dictat algú. Si s'ha fet algo per evitar-ho, i si després d'aquest gran esforç material i humà se'ls havia deixat de costat, si s'havia donat a una empresa mercantil externa. Jo senzillament, quan vaig intervindre, em vaig remetre al vostre carta de divisió, que vaig llegir literalment, obviant les dades personals que vos deuen de dir, fer algun parlament més, i després va acabar dient Mari Carmen que lamentava que la directiva, després de la gran feina que havia fet, no s'havia reconegut ni per llarg. Jo li vaig reiterar que totes les directives vaig remuntar fins als anys 90, vosaltres crec que heu estat en totes i sempre vos ha donat les gràcies als altres, als anteriors, als posteriors i tot el que està en qualsevol cosa a l'abast del públic. I a partir d'ahir, és quan després tu vas intervindre dient que si volies, si volíem saber alguna cosa més. I realment, Mari Carmen parlava del motiu. El motiu tenim de dir-ho nosaltres. No, però, per exemple, crec que es va dir que els que quan vam anar van ser nosaltres i els que vam dirigir van ser nosaltres. I les paraules van eixir a dir el poder. Nosaltres no vam anar a casa i nosaltres vam dirigir. Que és per el motiu que estem així. Si aquestes paraules no sabrem dir, no estaríem així. Doncs, més o menys. Vull llegir la carta que vam presentar nosaltres, la tornem a llegir, exposen una de les temporades que la Junta Directiva estuvo a cargo de la Junta Directiva. Benigànim fue temporada 2015-2016, temporada 2016-2017, temporada 2017-2018, temporada 2018-2022. Después de 4 temporadas, periodo comprendido entre junio de 2015 y junio de 2019, se da por finalizado nuestro ciclo deportivo como Junta Directiva de la Unión Deportiva de Benigànim. 3. No existe actualmente ningún contrato ni compromiso que vincula a la Junta Directiva actual con el Ayuntamiento de Benigànim. 4. El Ayuntamiento de Benigànim y la Junta Directiva de la Unión Deportiva de Benigànim no llegaron a un entendimiento para prorrogar su compromiso. 5. La Junta Directiva realizó una asamblea el 28 de junio de 2019 para explicar su no continuidad al frente de la Unión Deportiva. Los motivos de su no continuidad fueron expuestos en la mesa. Jo no puc dir res més, però és que ho acabo de posar. Això està clar i això el deber és que es va dir, però a més d'això es va dir que els que se van anar han sigut nosaltres, hi ha una confusió amb la gent que jo vaig dir que per això hauríem de parlar avui, perquè hi havia aquesta confusió i perquè s'havia verificat que s'havien dirigit, que se n'havien anat perquè sí, eren nosaltres i perquè havien volgut. I llavors per això vaig demanar aquesta situació. Jo antes de començar, perquè li he donat la paraula al president, per exposar el tema, el que sí que voldria dir és que nosaltres hem vingut
ni a preguntar-nos amb ningú, ni a tindre cap problema amb l'Ajuntament, ni a tindre cap problema amb ningú ni de res, ni a tirar en caràcters a ningú. Ni a clavar, ni siquiera a clavar-se pel mig a les persones que han vingut a fer-se càrrec del futbol americà. M'ha tornat ahir, volíem ser que no tinguem res a veure ni volíem saber res. Volíem que es parli tal qual de la divisió de la Junta Directiva, del per què ha sigut i dels problemes que hi ha al costat d'això. De cap de Junta Directiva més, que quede clar, de cap de president més i de ninguna persona que no tingui res a veure en aquesta Junta i en el problema que n'hi ha. Personalitzar, tampoc hem de personalitzar en ningú. Després d'això, sí que m'agradaria dir, abans d'aquí per vingar la cosa, que vull que la gent tingui molt clar que quan tu ets una persona o persona i es dirigeixen d'un lloc, si és per ells, no busquen cap aclariment més, no busquen cap de cosa més, simplement dimiteixen perquè el que dimiteix, el que dimiteix i se'n va. El nostre cas no és així. Nosaltres, si dimitim, estem així, estem recriminant això i estem buidant, és perquè no han dimitit només per una dimissió tal qual. Han dimitit per una dimissió a conseqüència d'unes coses, i ja està, per això estem així. I després l'última cosa que volia dir, perquè sí que és una cosa que tinc jo molt d'orgull i crec que ho tinc que dir, perquè molta gent així no ho sap, que és un poc sobre el tema dels amanyos que van haver en el futbol, farà uns anys. Nosaltres vam arribar a l'equip en tercera i durant aquesta temporada va haver una sèrie de circumstàncies que es van donar i era sobre el tema dels amanyos dels partits. I resulta que nosaltres dins del nostre equip teníem una persona que estava clavant. Per desgràcia, però estava clavant. Nosaltres en aquell moment, com una junta valenta i una junta que sempre ha anat a la veritat per davant, i no crec que el carro sempre ha anat a la veritat per davant, vam seguir en aquest tema. No sé si tinc que acabar les coses, no? Tinc que acabar. Vam agafar aquest tema per davant i vam obligar a denunciar-lo o a tirar-lo davant perquè creien que per al futbol era important i creien que estàvem obrant en el que tocava obrar. Va haver persones i algun grup o alguna gent en els que ens van dir que per què havíem de fer això, però no ens implicava, total per què, potser és una justificació perquè per baix o per on tinguin una repercussió que baixeu, però nosaltres no fem cas a ningú per seguir endavant. Hi ha la veritat per davant i la valentia per davant, perquè això hi ha que ser valent per fer-ho. També en aquell moment tinc que dir que el senyor Cristóbal ens va tirar un cap en el tema d'assessorament i de coses per a fer aquest efecte, encara que al final ja no va estar al costat, però al principi va ajudar a remar-te amb això. I ja que dir-ho, perquè jo soc enginyer, no ho dic. A partir d'ahir vam seguir endavant totes les experiències que he comentat anteriorment i heu vist el dia que puguem estar orgullosos, però no sols la directiva, els aficionats i el poble de Benigani, perquè un xic, no m'ha ensenyat perquè tu no ho pugui veure, perquè el mateix xic que és el que va estar en el plan de la Pansa, que es va negar tot i tot, s'ha declarat culpable de tots els fets que van passar en Benigani. I això és més que un jutge diga que aquesta persona ha sigut culpable, perquè un jutge de caig per enganyar. I quan una persona reconeix el que ha fet, és per a sentir-se orgullós. I això ho dic perquè es va fer per la directiva que n'hi hava. Es va fer per la directiva que n'hi hava la venda i perquè sabia que anava la veritat per davant tant que tot. I la veritat per davant es va a tots els llocs. Per això ho vam fer. Per això estem estant així també, per a dir la veritat. Jo vull que donar la paraula a la... Bueno, si tenen que parlar ells... Únicament, però ja pot puc, jo, primer, o si no estuve en Tijuana. Jo, el tema, a veure, evidentment, per a fer aquestes coses, les persones han de ser valentes, les que estem, i crec que és el que tot el món hauria de fer quan està voluntàriament o no en aquests llocs. Si tu veus alguna cosa que no està bé, doncs evidentment el que no toca és el que moltes vegades diu la gent i és deixem-ho passar, total, ja està passat, no? Això no deu fer-se. I, bueno, doncs en això hi ha que donar unes gràcies a vosaltres i perquè ho heu fet i ahí està, no hi ha més, d'acord? No hi ha més en el sentit que sí, que és un acte, doncs molt bé, haver estat molt més mal que no ho haver donat a conèixer, perquè sabem que ahir hi ha coses per darrere que no s'han donat a conèixer i ahir estan, però bueno, això ja en queda que no es parla i ja està.
Però sí que és cert que a veure, les juntes directives de qualsevol associació, com tu i jo ja vam parlar, Pep, estan ahí per una voluntat, perquè volen fer coses bones pel poble, i si millor o i si pitjor. Vosaltres vau agarrar l'equip en tercera divisió, l'heu deixat en tercera divisió, i jo en el pleno ja ho vaig dir, ho torno a dir, t'ho vaig dir a tu també l'altre dia, tu i a Vicent, que vam estar dalt parlant, i és que quan les persones agarren coses, jo una alcaldia, ells com a regidors, en un moment que les persones a vegades ens cansem, o no, i pots deixar que ho eres lliure de fer el que vulguis, ningú va obligar-te ni no obligar-te. El que no es pot fer és pressionar els altres per a tu mantindre't en el lloc de la junta directiva o de l'alcaldia o de la regidoria o de lo que siga. Per què? Pues perquè són càrrecs totalment lliures que cada un assumís en un moment de la seva vida perquè li apeteix fer alguna cosa per al seu poble. Sempre perquè jo vull. O sigui, jo com a persona vull fer això, jo ara estic d'alcaldessa i arribarà un moment que potser em cansaré i diré, pues està, si hem arribat, però no puc pressionar els meus companys a que vagin a això o allò per jo seguir d'alcaldessa. No, no ho deixo perquè jo com a persona i com a alcaldessa vull deixar-me. I ara li passa la paraula a Mari Carmen per a que parli ella. Hola, bona nit a tots. Simplement recalcar el que ha dit Cristóbal sobre que era com si m'ho havien dit. Això simplement era una lectura de la tercera acta, ho vaig llegir en sentit literal. Val? Això no m'ho ha dictat ningú, això ho vaig sentir jo, i estic ben orgullosa d'haver-ho fet. Val? Molt bé. Retiro després l'apreciació. Era senzillament que la pregunta va ser molt llarga. I, bueno, sí, no, la pregunta... Retiro l'apreciació. Vale, gràcies. És que ha sigut com un poc... Era simplement la lectura de la tercera, del tercer registre d'entrada que es va fer sobre el tema este. Jo volia llegir-lo en sentit literal perquè la gent s'adonava de què havia estat passant fins ara. I després pues, ja es va passar al torn de preguntes i bueno, van estar debatint, crec recordar, més de 20 minuts durant el ple. Realment tu no parava de preguntar era el motiu, que és el que explicat. Sí, ara deixem que la directiva pues, doni els seus motius. No, però simplement dir-te que jo això no ho vaig fer per cap motiu, simplement, però el millor sistema de directiva d'haver aconseguit això. No té res més ni perquè no ho diguem fins ara. Jo no ho ha dit que estem obligats ni que no, simplement que ha dit que estem orgullosos de que aquest fet s'ha passat i que s'ha acabat com s'ha acabat. I vosaltres pues, estem orgullosos, però no dir jo sol, és a dir que el poble també no ho ha fet per res més. Va. Li passa la paraula a José Enrique per a que expliqui un poc el que va passar o el que creiem. Sí, bona nit a tots i a totes. Jo no sé si de 4 minuts ho heu dit. Intentaré un poquet resumir estos 4 anys que han estat moratòries en la directiva. Donar les gràcies sobretot a tots els directius per la labor que han fet, a tota la plantilla de jugadors que han tingut. El primer any va ser un any complicat, tinguérem els problemes que estava dient PP, però també tinguem l'orgull de la comentat de poder deixar el paper homenal, perquè hi havia gent mal pensat o que no estava per la labor, perquè a vegades és mescla política i de por, és mescla, i anàvem dient com en receptes, això són excuses perquè van a baixar i tal, igual. No, era que defendíem unes coses que sabien que eren i només podíem demostrar-ho amb una persona. I a la vista està que el final ha sigut així. Vale? Després, també dic que el que diu en part, no arriba el moment i és poc cansat, no deixar pas a altres persones, efectivament, però que sí, però encantada la vida. Mira, si és que el Pepe li va dir, Pepe, per què sol·licites això? Olvida-ho, passa la palabra que el programa ixe, ja està, això és una aventura, un temps que hem estat molt atroït, quan passa de categoria, han fet un grup d'amics, això que són massa, un deu tots, i ja ho hem dit, no, no, és que estan dient que nosaltres hem deixat per dir-ho d'alguna forma, en el cul a l'aire de l'equipo, que nosaltres hem desfet de l'equipo, que nosaltres ens hem anat i que intencionadament ens hem deixat sense jugadors al club. Això és una mentida com una catedral. Nosaltres no hem deixat a ningú. Nosaltres l'únic que hem fet, que ara jo li recordaré, perquè està en uns directius en un moment, en directius en altre, li recordaré el senyor Cristóbal, la contracció que hem tingut i cada un que decidís fer i que pensa el que vulgui en això. Nosaltres hem estat en aquests 4 anys, ho hem passat d'una forma conforme hem pogut. Un any, en el gol de l'any, no pujarem a tercera, un comptes tots, un altre any no quedarem en portes, i en este fem la promoció, i diga, la fatal sort o desgràcia, com vulgui dir-ho, de pujar a la tercera divisió. I això és la millor penal
del equipo, del grupo de personas, de jugadores, que no se puede imaginar lo que es el entrenador y la o sea, y el jugador que han tenido, no se puede imaginar la calidad de las personas estas, humanamente y profesionalmente, que han tenido. Això cualquier equipo va a haber vingut dintre. I érem desafortunats nosaltres en això. Vale. Arriba l'hora, la veritat, nosaltres vam intentar tindre una reunió, Cristóbal, Cordesa i en Xàfer, en els tres, no havia forma de poder-ho perquè estàvem en la recta final de la temporada i nosaltres volíem parlar per després poder renovar i poder estar en la directiva altra vegada. I total, que va haver un dia, per cert, setmana antes d'eleccions, i va vindre Cristóbal al camp de futbol, que l'únic que va acudir, perquè tindria un faena d'abogat segurament, i va vindre realment. La conversació la següent. Franco li demanàvem que mos posara algo més. Sabeu la quantitat que parlàvem de quant era? De 5.000 euros. De 5.000 euros. I els altres 5.000 euros que mos fera per l'Ajuntament i en part i en consell de que parlàvem amb un empresari per generar i que mos poguérem fer 10.000 euros més. En vez de 29, per comparar, si poguera ser. 5.000 estaven aprovats i els altres continuarien. Vale. Després d'això, deia Cristóbal que no va ser res, que no podien, que no podia ser. Ve l'hora de la veritat, en l'última vegada, quan ja pugem, que també tinc que dir que l'equip no es mereixia pujar a la tercera divisió i que no hagués fet un vino d'amor per una cosa en honor a xaval, un sopareto o algo, per homenatgear-los als homes, més o menys. Vale? Per el reconeixement de l'alcaldia en ells, per a tots els estats que seguim molt tal. Entonces, jo el que voldria és que el senyor Cristóbal, que el banquet van quedar a ultimar de la cosa, més que res, per la forma de cobrar també, i van quedar a dinar i no res, l'únic que va fer va ser dinar, perquè treballat no es va treure en aquest aspecte, perquè una persona que té que dir-nos el que m'ho va dir ella a nosaltres, jo no acudís a la reunió. Així la declaro dic, perquè resulta que nosaltres el que li demanàvem a ell era voler si el pla, en vez de cobrar els 9 mesos que vull posar de tot el món, pagar la subvenció als 9 mesos, que no crec que això siga normal en ninguna associació, als 9 mesos pagar els diners que ha complit l'Ajuntament i li ha pagat a la directiva del Miniani. Però 9 mesos crec que és una miqueta exagerat. Vale. I parlem i l'home diu, mireu, vaig a dir-vos una cosa, i fica-me després si no està. I sí, correcte. I tu contestació, vas dir, Cristóbal, m'han tocat, diguem-ne, que hi ha 60.000 euros, impossible, no t'ha tocat ningú per dir-te res d'això, 60.000 euros, de quantitat no hem parlat. Anem a veure, hasta on podeu arribar, què podeu fer, i en el plaç, sobretot, que vos vol pagar. I tu digues, ni... anem a veure, l'únic que vos apoya en el futbol és Cristóbal, que va tots els diumenges, d'acord? Sí que es fa tot un gintònic i fas sense ningú problema a quin de què fer. Dic, però tu vas dir que els teus companys d'equip de govern, ningú de tots prestaven per la labor, no de donar més, ni tan siquiera de donar el que estàvem donant. I entonces això jo crec que no és correcte, ni vols acabar, només que continuem perquè això no pot ser. I si aquí teníem nosaltres un sopar, els jugadors, la celebració, una torreta, el cap de futbol. Si saberes, fa anys que no estàs viu conforme estava aquest dia, de desmoralitzar, d'apenar, de gore, perquè tot havia de treballar, tot havia de lutjar, no valia per res, se n'havia anat pel desàmbit. I els jugadors, que sí, tenien que renovar, que això era la proposta, primer el de les 5.000 euros i el que poden traure. I Cristóbal va vindre al mes, que també ho comprem, era setmana d'eleccions, era setmana de que sap que si m'ho vam dir que no, però que era salpicat algo a les eleccions. Escolta, ja tinc jo que sé, que salpiquen aquestes coses. Perdó, aquí vull rematar ja i en seguida Cristóbal va agarrar abans. I quan es va acabar, no sé si s'ha acabat, o anem al sopar i vaig dir, senyores, me ho vaig traure,
en tres paraules. Perquè jo volia que tinguin bon sopar els jugadors i no que tinguin la mala notícia. I va dir, senyor, passa això. Jo crec que rectificaran. Jo crec, però si no rectifiquen, cosa que va intentar ell en tu amagar, jo pensava que no n'hi hauria de fer, i si no, jo dimitix. I els jugadors diuen, ah, com que fem vosaltres el que fem, ho fan estar passant. Si s'aneu vosaltres, ho anem vosaltres. Dic, no, vosaltres aguanteu una miqueta, nosaltres farem una assemblea, aguantarem tots els recursos. I farem una assemblea per tots els aficionats. I direm el que hi ha. I així no ho sé, però no puc consentir que ningú vulgui dir o insinuar que nosaltres desfem el tipus i que nosaltres moranàvem, però no, ponem la cara ben alta, moranàvem la cara ben alta, però saps per què? Perquè no havíem complit el que no fos a dir-ho dir. I per nosaltres si m'allarga, d'acord? Per al·lusions, Cristóbal, tens la teva paraula. Bé, evidentment, si estàvem parlant d'aquests 5.000 euros que has dit, doncs tot món crec que entendria que s'han recriminat que no poden fer mal. I els fets, no només els ha redactat, els tinc documentats. Dimecres 26 de maig, parlem Pep i jo, parlem antes, parlem dilluns, dimecres em diu que dec de pujar, devem de pujar, però que millor que puja jo sols a parlar amb vosaltres de la Junta Directiva. Pep i jo parlem abans, diu que nosaltres ens farien falta 8-10.000 euros més, que com sé el fotut que és col·locar els pressupostos, jo dic, i cuidao, que n'hi ha unes eleccions, tinc una sèrie de companys que no saben com poden quedar, i ell mateix em diu, això 8-10.000 euros, tu i jo, referent-nos a ell i a mi, els traiem de la punta al baix. 400.000 euros està a l'Ajuntament, 400.000 euros els aconseguim tu i jo, i ho tenim clar, d'acord? Això és el que deiem, puja i dalt, més o menys repetim aquestes xifres, inclús Miguel arriba a dir-me, diu, i si pugem a tercera? I jo li dic, a veure, si pugem a tercera, potser el que hem de fer és administrar la plantilla que tenim, no gastar el diners, sinó que no va pagar ni molt de pas. Esa és la promesa electoral que n'hi ha. Si esa és la promesa electoral que n'hi ha, el dia 21 de juny, a vosaltres no vos feia falta reunir-se amb mi. Vosaltres comenceu la reunió, diguem, al que ja ens vas donar l'altre dia, necessitem 8-10.000 euros més. Jo ahir, senzillament, podia haver-me alçat i haver-me anat. Podia haver-vos dit que de què anàveu no és res de tot el que tu has dit. Jo vaig tragar saliva i vos vaig dir, jo torno a dir el mateix argument, la limitació la tinc en els 25-29, per què? Perquè ara damunt havíem quedat en minoria, ja sabíem el resultat electoral, i jo crec que és una cosa lògica que tant se ve de més en majoria com en minoria, si portem tota la vida donant aquests diners, jo crec que puc convèncer el resto de companys, el resto de regidors que es puga donar això. El resto, deixeu-nos-ho treballar, igual com teníem que treure, bé, millor, 4-5.000 euros més conforme fora, anem a treure aquests 4, aquests 8-10.000 euros més i aquests 8-10.000 euros més. Doncs vaig demanar permís per al vostre tresorer, demanar-li xifres, coses, per a poder treballar aquestes xifres, per a treballar aquestes xifres per entre tots treure d'això. A lo que vosaltres deixeu-me acabar a mi, per favor. Deixeu-me acabar, per favor. A lo que vosaltres vau dir, que necessitàvem una contestació per allà. I ahir vaig dir a l'hora, n'hi ha que ser francs. Si necessiteu una contestació per allà, n'hi ha que dir un no. Perquè si em deixeu treballar fins la primera setmana de juliol, a lo millor de ser no, es pot convertir en sí o no ho sé. Vosaltres vau dir, necessitem més tenir, perquè nosaltres tenim el dilluns una reunió dels jugadors, aquesta nit teníeu una reunió amb la directiva i necessitàvem saber una contestació. I ahir es va acabar, entre altres improperios que ens vam dedicar els tres. Evidentment, el meu raonament és, si ja teniu concedit el que esteu dient, que no us ha concedit, per què collins en demaneu una segona reunió per demanar més diners? Ara per al·lusió em tocaria. A veure, primer que res, el tema de les subvencions, vaig a seguir parlant. A veure, les subvencions, així, això no és una empresa privada, José Enrique. Així, tinguem un secretari i un interventor que ens fiscalitza. Això significa que nosaltres passem per on ells diuen, menys mal, perquè en política ja sabeu tot el que ha passat estos anys darrere, per això estem on estem. Quan Pepe era regidor, que també ho ha sigut,
també ha sigut d'una altra manera, però avui estem com estem i ja vos dic, jo dono gràcies, perquè a lo millor jo no soc vist talant, però per ahir s'ha fet i igual es faria. També en Maumeros, també no li feia falta. Avui n'hi ha clubs esportius en novembre que encara han concorrat sobre si estan cobrant l'arra. I ho sé molt, però és així. Per què? Perquè és una subvenció. Quan l'Ajuntament treballa en subvencions, nosaltres mos anem a Diputació, mos anem a Consell i diguem necessitem 20 per a fer això, val? I tu, si pots fer-ho, en els teus diners que ho fas. I si comptes en aquests diners i no te'n donen i no ho has pogut fer, no ho sé molt, però no ho fas. Perquè és així. Perquè això, no mos vol que equivoquem, és l'administració pública. No és Casa Pepe, ni és ningú tipus de comerç ni negoci que hi ha per ahir privat. Això és l'administració pública. I ens deguem els números a la sindicatura de comptes, al ministeri i tot el que passa. I parlem de que són subvencions. Les subvencions, comptes en elles si te les donen. I si no te les donen, no. Decepcionat per el que tu em dius, José Enrique, m'ha sentit jo també moltíssim. Molt. I parlo com a persona, com a alcaldessa, com a dona, com a pare, val? Per què? Perquè ha fet 4 anys de moltíssima pressió per part de la Junta Directiva de la Unió Deportiva de Benigànim. I això ho discutiu. Independentment, jo recordo una reunió que vam tindre tal, a penes guanyar les eleccions, que vos vaig dir, a mi no m'agrada el futbol, però evidentment vaig apoyar-lo com s'apoya tot l'esport de Benigànim. Per què? Pues perquè el futbol, el ioga, l'aeròbic, el bàsquet i el que siga. Així n'hi ha per a tot el món, tant en cultura com en esport. I has de donar un abanico, un ventall d'oportunitats perquè cada un vagi on vulgui i faci el que vulgui. Val? A partir d'ahir es donen unes subvencions sempre que l'Ajuntament puga, val? En els terminis que l'Ajuntament puga. Val? Perquè clar, nosaltres també depenguem de tindre els diners en unes dates o en altres. I sempre es donen quan es poden donar, després de les reunions o conforme siga, vale? Entonces, a veure, jo recordo aquesta reunió molt ben, que éreu moltíssima gent de la Junta Directiva, també és cert, que es va quedar si no set, després no, van dimitir gent, van dir, perquè aquestes coses passen també, sí. Se'n va quedar un grup de gent, i ahí està, veu, és així, és que és així, no n'hi ha més. Vau comentar, vau començar, veu 12 persones, i jo sé la pressió que hem tingut estorant, i si parlem de números, parlem de números, jo he tingut converses, jo Pepe ho ha parlat i diu això no toca parlar, sí que toca parlar amb Pepe. Jo recorde per telèfon en Pepe, perquè jo sempre parlava amb Pepe, jo per allà a última reunió que estem parlant, a mi Pepe no em va cridar i a mi sempre em cridava. Jo sempre dic que en maig per ahir d'enguany, que van ser les eleccions, jo feia més d'un any que Pepe no parlava amb mi. Per què? Perquè suposo que en un moment donat va dir com està, no em fa cas, perquè és cert, perquè està arribant un moment que dius, és que jo no puc escoltar-lo de les tres barbaritats. A mi hi ha un cridat un dia que necessitàvem d'ara per allà per una contestació que tenia que donar uns diners, no vaig a dir la quantitat. Jo li dic que sí, això depèn de la meva contestació de diners públics de l'Ajuntament, és que no. Va? I és així. Després seguiria contant-ne i vaig a contar-la, perquè també vull contar-la i vull que se sàpia. I això que no va a cada puesto, i sé que no n'hi ha maldat, o sí, però jo també estic molt decepcionada. Es puja la promoció en Vilajoyosa, ¿vale? I li demaneu a Cristóbal, sempre a Cristóbal, que si l'Ajuntament va pagar un autobús per anar. ¿Vale? I Cristóbal vos contenta estar que no ho sap perquè no sabem quan tinguem les finances de l'Ajuntament. ¿Vale? I que això ho han de mirar per a veure si es pot pagar o no es pot pagar. I quina és la nostra sorpresa? Que un dia arribem a l'Ajuntament, jo revisant tot el paper de la història que tenia de registre d'entrada de facturació, i no és que m'havíeu presentat una factura d'autobús, me n'havíeu presentat dos autobusos. I jo personalment, jo em paro a l'alcaldessa, cride a la companyia d'autobusos per a dir que això no va pagar-se, que es pagui com siga, però l'Ajuntament no va pagar-se perquè no hi ha ningú tipus d'acord per a pagar aquests autobusos, i això no és així, eh? Després que haver-hem pogut muntar un sopar, evidentment sí, l'haver-hem pogut muntar. Però jo, per exemple, aquestes fetges no estava així des de feia molt de temps, que tenia un viatge preparat. Després jo no sabia si pugeu o no pugeu a tercera divisió. Si haver-hem pujat, si després haver-hem estat normalitzat, pues segurament haver-hem fet alguna cosa. Però clar, nosaltres esperàvem que vosaltres vos diguereu alguna cosa, que és el que jo parlava amb Pepe i en dia amb altres també, i em dic que no m'ha parlat d'això. Però bueno, el millor és que jo m'he quedat esperant i vosaltres també. Perquè si haguem, a lo millor, parlat d'una altra manera, igual no estaríem així, però avui estem així en el que ha passat, i el que ha passat és el que ha passat. I jo torno a dir el que vaig dir en el plenari, i és gràcies a la Junta Directiva del Benigànim per haver-me pujat a tercera divisió, gràcies per tot el que heu fet, jo crec que heu fet una bona tasca, i estaríem arribat. I ara són tiempos nuevos, i ja està, de moment d'acabar. Molt bé. Espera't una mica, fuma, que tu us agrada. Anem a veure, és que, clar, estem mesclant les coses i jo també estic... Ja, però això
plan de amics, en plan de amics del poble i en plan de gent de futbol, aficionat, o polític, o directiu, o que fos avui. No patir, vale. Jo recordo el primer any, i no vull que penses que és personalitzat, és que simplement eres tu el que estàs en contacte amb nosaltres. Vale. Que el primer any, per cert, vaig comentar amb el Marro, que quan estava ell, cobrava 35.000 euros. No sóc qui va dir el que té que cobrar en subvencions, 35.000 euros. Els 4 anys siguient, entre jo, 36.000 euros. No sé si és anteriors o nosaltres, des de l'última vegada, quan estava Gustavo, també eren més o menys els mateixos diners. Quan entrem en un altre cobrem 29.000 euros. Això ara mateix en tercera divisió seria per les fitxes, els àrbits i els 4 autobusos que agarraria. Simplement era això. Però jo és que vull que afegim unes quantes coses. El primer any, me'n recordo que quan acabé diguem, això és un desastre, hem perdut una barbaritat de diners. No passa res, ho hem afrontat, ho hem fet poc i avant. Però així no podem seguir, Cristóbal. Això no està així. La gent, el futbol, no puguem donar tanta quantitat, no puguem fer moratros i tal. Diu, cada mes ho dic, si vosaltres deixem que seran a 10, jo agarré a Jou, Jou és any de Navarro, jo agarré a Jou, el poso d'entrenador, i fa un equipet i està, dic, però molt bé. Nosaltres, com encara que m'han quedat pocs, és poquís que han quedat de dir, valen per 20, i donen fer jo això, perquè va treballar més jovent que siga, resulta que vosaltres heu de dir, ho tirem avant, o ho tirem avant. I sense problema, han passat 3 anys més. Este últim és sostenible. I ara vaig afegir-li una altra cosa, que els meus companys no ho sabien, era una sorpresa. M'havia promès el president de la Federació Valenciana, Comar, que venia un dia a un partit de promoció. I va vindre el dia a la Cusa. I va vindre el nom de la Federació del Veí. I l'home va dir, te vaig prometre, jo vinc de la Roda sense dinar, i te vaig prometre que venia un partit. Quan s'acaba, el dono una bona, que guanyarem 2-0 al Pusol, diu, aneu a pujar. Diu, però vaig dir una cosa, per tindre una sorpresa. Diu, teniu 35.000 euros de subvenció. I jo vaig dir, 35.000 euros, en el que m'ha treballat, en el que ha engegat el corredor de l'Ajuntament, i si puguem pillar alguna cosa més, ho teníem solventat. I si serem a to de cara, conforme toco, i és imitre el tractament per altres directius, perquè teníem un equip humà en directiva i una base feta de jugadors, que jo us dic, que sabeu que la sorpresa en guany de la gent que tenia a tota la gent. I entonces, jo vaig quedar molt desmagat en això. També vull afegir el dia del dinar una frase de la Corporació que va dir, mireu, que a mi això després vaig pensar, dic, això està clar, això és que les persones que hi convenien o bonic, que m'on anaren, ja tenien algo preparat, que no vaig ser de cop, la meva opinió, de viure també, de pensar, perquè tu digueres, Cristóbal, digueres, vosaltres ja és hora que retireu, deixeu pas a altres persones que ho han deixat el papilló penal, és cert això. I, doncs bé, jo pensava que era, com volíem dir, no arribem a un acord, segurament s'ho deixaran estos, això és el que pensava. Després no he pensat això, Cristóbal, després ha pensat que això seria una cosa que estaria ja parlat, fet, per la decisió que vam tenir vosaltres amb això. Simplement, bueno, hi hauria moltes cosetes de més, però torne a repetir-lo d'antes. No vinguem a discutir ni a res, sinó a cada un donar la seva opinió. La gent ho valore conforme vulga, però crec que no mereixíem una explicació, nosaltres en valor, no mereixíem una explicació de l'aficionat i directius. A veure, ara, jo en el que has intervingut en l'últim dels autobusos, m'ha quedat sorprès i l'únic que he fet intuir és que no estàs sabedora del que va passar, que és l'únic que puc saber. Però que tu has comentat els autobusos que has dit, que està en què no. Jo això, si ho faig, és per culpar de Cristóbal i et dic que sí. Si no, si no, home, tu creus que jo, si no parlo això, ara no l'estic. És que al final, jo posar-nos com a, no sé com a què, home, jo, si no parlo en Cristóbal, el tema dels autobusos, jo no faig res. El tema dels autobusos el parla jo amb Cristóbal, i li dic, mira, ja que el teu jefe ha pagat un autobús per anar a Villacollosa, que és el Ruiz, ja que és un partit tan important, Vito, perquè si tu fas de l'Ajuntament, en fas un o així que vingui l'aficionat, i et diu que sí. Sí, aquest és el debat, si voleu. Vaig acabar, per favor, Cristóbal.
Per favor. Per favor. Per favor. Per favor. Per favor. Posa-ho, si vols. Posa-ho, si vols. Posa-ho. Posa-ho. I, Amparo, el que estigui en Dios, jo quan em porto mi coneixi, jo quan dic això, em deia, jo dic que m'han dit això, li dic, ja que ella vindrà, que sí. Vale. A partir d'ell, en vez de gastar-me un nom, me gastem dos. I quan ve l'hora de tornar, em pregunten, che, què fem? Han gastat un autobús. Jo, per haver pujat, per l'eufòria, per tot i xerros, que portes dos, i el millor ens ve el d'això i paguen els dos, i vaig dir jo al company. Vale? Vale? Però no hi ha ben els dos, hi ha quedat un. Vale? A més de veres. Un. I ha pregat l'hora de l'habilitat i ens diuen pues, que havies parlat del autobús i t'havies negat a pagar això. Però no és cert que jo, o que nosaltres fem això perquè sí. Nosaltres fem això perquè parlem, tinc una conversació amb Cristóbal per lo de l'autobús i ell ens en facilita un, no? Si no, jo això no ho faig, a quin sant? És un únic que jo... Tot i que no acabat, però si vols contestar... Era contestar-te, vale? Torno a repetir que estem en l'administració pública. Així no val eufòria, ni això ni allò. Així s'havia quedat que l'autobús el pagaria l'Ajuntament quan Cristóbal el diguera si podia ser. I quina és la sorpresa de que no és la factura de l'autobús? En són dos. És que, a veure, què menys que cridar? I direm, a veure, anem a pagar això, estàs digueu-ho, pot ser en base a l'eufòria, aquesta és fora de tu, van dir, doncs en vez d'un, passem dos, perquè no passa res. A veure, vos torno a repetir, parlem de que això és un ajuntament, diners públics, senyores, diners públics. Els diners així no són com els de ma casa, que a mi m'ha de dir fer un regal a Jaime i li faig. No, senyor, així passa tot fiscalitzar. En el moment que PP era regidor, es donaven 36.000 euros, perfecte. Ara no es poden donar 36.000 euros. 29.500 euros que cobra de subvenció la Unió Deportiva de Benigànim és molts diners, són molts diners. Per què? Pues perquè hi ha molts clubs esportius. Així, els altres grups, doncs, 6.000, 3.000, 1.500, 1.600, 6.000, 1.000, 700... Entonces, anem a veure, vale que el futbol porta molta gent, té moltes despeses, com tu dius, José Enrique, en 29.500 euros en tercera divisió teníem per les fitxes, per l'arbitratge i per quatre altres cursos. Encara que tinguéssiu 33.000 euros més de subvenció, no podíeu estar en tercera divisió en eixos diners. Evidentment, evidentment. Però l'administració pública no pot més, perquè hi tingueu un Alzeneta que té 400.000 euros de pressupost, hi tingueu un Denia que és un animalà, i estem parlant d'un poble com Benigànim que proporcionalment dona més diners que molts ajuntaments molt més grans. I estem sofrint tots els veïns de Benigànim. Perquè sí, perquè sempre s'ha apostat pel futbol en aquest poble. I jo no seré la que no aposta pel futbol. El que passa és que arribem on està usat d'arribar. Torno a repetir, són diners públics i és l'administració pública. Els diners no són els meus. Ni són els de José Enrique, ni són els de Pepe, ni són els de Cristóbal, ni són els de Pepe. Va? Amparo, és que estàs confondint el que jo estic dient, eh? Has fet un referèndum de tot. En quan jo estic dient això, si jo no dic que els diners no siguin públics, és que tu vas a pegar-li la volta a l'assumpte. Jo no li he dit això. Jo he dit que ella va dir que sí. No estic dient que els diners siguin públics i que pots o que no pots. Jo no estic fent referència a això, jo ho comprenc. Però és que em va dir que sí. No estic dient res més. No tan rotllo sentia. Torno a dir que tens un públic a l'administració que ho sé. Simplement he fet un comentari que vaig parlar amb ell i li vaig demanar una cosa. Vaig parlar amb ell i em va dir una cosa. Simplement he dit això. No he dit tot el que tu estàs dient o intentant dir. No, escolta, no, que és així. Això pot ser així. Si tu no pots, jo no dic que pugues o que no. Però la conversació d'ell la vaig tenir amb ell. Ja està. I m'agradaria acabar amb el tema perquè doncs em dic que s'ha deixat alguna cosa que altra pel camí. I en tot això és la veritat. És de veres que va ser un tema econòmic, alguna econòmic, però també va ser algun tema diferent de situació de llista directiva en la que van produir uns fets que van portar a que tinguem unes repercussions dia a dia en la junta directiva, com per exemple el bar, obrir les portes per vendre la cervesa o el sol, la policia a tota la llibre, el primer que feia era mirar els basureros del camp, ens notifiquen una notificació que volien multar-nos en 6.000 euros,
ens comencen una sèrie de coses que clar, en tot el que estàs treballant i tu diguem, això què és? Cada setmana més, quan ho fem redades i tot, i a les setmanes m'hi pareixia una redada. Això, la gent que ha vingut al futbol ho ha vist, no és que ho digui jo. Això jo ho he vist. Entonces, què passa? Espera que acaben. És que jo no sé si això era així o no. Era, això passava. Entonces, ara que hi ha una sèrie, al final de tot això, d'algun un problema a un altre, d'algun una cosa a un altre, apeguem, si afegim que rebem la subvenció el dia 18 d'abril, que és el primer any que la recibim tan tard, i segons alguna conversació que tingui el Cristóbal, no va ser del tot cert el que es paga quan es paga o es paga com pot. Potser va ser també per un altre tipus de coses, perquè en algun moment donat algú va poder dir que es negava rotundament a donar subvenció al futbol, o eixa subvenció al futbol. Però bé, o sigui, a tot això que afegim i el treball tinguem eixes repercussions, i clar, i veig que estem patint, jo us comprenc a vosaltres, però comprenc a vosaltres, nosaltres sofrim i apliquem un punt que han acabat el tot, de que no puguem, val? Això, un poc el tema un poc personal, que a mi s'ha mesclat un poc, i s'escolta. I després el tema que diu, nosaltres hem dit que ha dit de la reunió, quan parlem de la reunió que ja accedeix a donar-nos els 5.000 euros més, i els altres 5.000 euros doncs, els treballem entre l'Ajuntament i nosaltres, ell allí diu que sí, i ens dona la mà a 6 persones que hi ha allà. Ojo, és que jo no estic dient que pugui, però no, és que ell diu que sí. I allí davant hi ha 6 persones, 6 directius, i ens dona la mà tots. Això què vol dir? Nosaltres estem tot sencer que el que ens ha dit és així, i estem contents. Quan així de la reunió del camp de futbol, els directius, si algun hi ha baix, que ho pot afirmar, estem contents perquè ja, però mira, ja ens ha donat això 5.000 euros. La primera. I ens anem contents d'ahir. Ja, tira, perquè no ens ha donat això i els altres 5 ens treballarem, vale. Després nosaltres provoquem una reunió en Cristóbal, en Padinar, però ja no és més que res per parlar de la subvenció total, sinó per parlar més que de les entregues, perquè nosaltres no puguem patir tot un any sencer per recibir una entrega en abril, que jo sé que ningú no pot trobar entre conegut, que no se van donar ni estar. Que com no es porta tal, jo, però... No puc parar. Perquè no pensava que i a partir d'ahir fem una reunió en el bar per parlar més que res de les entregues i dels plaços. I estarem tallant i és que es compta tal qual. Jo sempre he anat la veritat per davant. Sí. Tu no. I estarem tallant quan ens presentem a la taula, eufòrics, José Enrique, ja ha capitat a tercera, ens dona 50.000 euros ja a la Xina, a la qual. En plan ironia, en plan de sí senyor, sí. I jo talla i dic, va, anem a parlar del que van quedar allà i seguim endavant tots i tirem home. I dic, el que van parlar allí, que és el que van quedar, el que tu m'ho fas dir a 6 directius, sí, anem a fer-ho avant. I automàticament contesten, mira, així l'únic que vol futbol de tota la regidoria i de tot l'Ajuntament sóc jo. Així va de clar. I ho retundo. I em diu que ho negues. És cert. Això no ho estic dient. Per tant, ja no estem parlant dels 40.000, ni dels 35.000, no. És que ni siquiera, l'equip de govern que hi ha, el que estan donant, ho vol donar-nos. Vosaltres ja heu complit. Ja heu fet el que heu fet per veterinari. Ja heu deixat el pavelló prou alt. Heu complit de l'ús amb la directiva. És hora que se n'aneu a casa i que deixeu això allà. Això ho vas dir tu. I que caigui així res. Vale? O sigui, això és així. I el que ve a dir de l'autobús, que li he dit a Amparo, que jo comprenc el que ella diu, perquè ho entenc, també és així, tu em vas dir que sí. Un autobús. No em faig esperar de gravacions que te les diré. Ara per al nòstic he contestat jo, val? Que me'n queda res. Tema bar del futbol, senyores. Hi ha una persona que el portava i es decideix en un moment donat que el porta la junta directiva perquè era una manera de traure uns diners i tot l'assunt, i llavors veiem que és una bona opció per a que es traguin uns diners del bar. ¿Vale? El dia de les sucessos en qüestió, a veure, jo no estava allí, però evidentment demano informació, s'expulsa el delegat de Cava. ¿Va? Per què? Bueno, pues perquè en un moment donat anava
la persona conforme anava y punto pelote se expulsó al delegado de campo y se fue una tarjeta, no sé quién historia pasa ahí, ¿vale? Crida algú, no sé qui, a la Guàrdia Civil i a la policia, ¿vale? I entonces arriben allí i evidentment la legislació, la llei, prohibís vendre l'alcohol en el camp de futbol, i això és així. Veuen que n'hi ha alcohol en el bar del camp de futbol. I a partir d'ahí comença el revisar el bar del camp de futbol i tinc entès que pugen tres vegades. I una de tantes, perquè en un moment donat tragueu l'alcohol fora al carrer, ¿vale? I li digueu a la gent que no entre, entonces ja la responsabilitat no és vostra, és de la persona si entra o no entra en l'alcohol. ¿Vale? Una vegada estes, com seguís l'alcohol dins del camp de futbol, es diu que van a posar-vos una sanció, eso no és així. I jo sé també, perquè evidentment ho sé, que hi ha una persona que crida a José Enrique per a parlar amb ella i a veure si es podia fer d'alguna manera perquè aquesta sanció no anarà endavant perquè evidentment vos mataem al final de la temporada. És cert, José Enrique? Aleshores, a veure, no és que fos una caça de brujas, és que era un avís davant d'un altre avís, rebeu una carta, no vosaltres a soles, la reben tots els clubs esportius de Benigànim, perquè evidentment no es pot vendre alcohol ni en el futbol, ni en el ioga, ni en cap lloc, perquè la llei ho prohibís. La llei ho prohibís. No és que ho prohibís Camparo ni aquest ajuntament, és que ho prohibís la llei autonòmica. Entonces, evidentment, si esteu incomplint una llei que jo no envia ningú, Dios me libre, havíeu estat 4 anys. I arriba un moment que hi ha un problema en un delegat de camp, que siga qui siga, crida algú a la policia perquè hi van haver una sèrie de paraules i criden a la policia, com en molts partits està la policia, perquè arriba un moment que la policia està present en tots aquests llocs perquè fa falta alguna vegada, perquè s'hi greba l'àrbit, no sé què, i les coses passen. Entonces la policia i la Guàrdia Civil no es ve ara, ja fa temps que puja moltíssimes vegades. Jo sé qui se va ser el procés del tema del bar. Entonces, a veure, crec que hauríeu pensar no en res, simplement de dir, menys mal, qui se sancionó va anar endavant, perquè si haver anat endavant, és cert que vos fan pols, i haver pogut anar endavant perquè estava posat tinguentes, val? Entonces, a veure, siguem una miqueta realistes, posem-nos, com diu la mà, com diu Pepe, siguem, diguem la veritat, perquè veritats en tenim tots, i així n'hi ha diferents punts de vista, val? I ni un no és 100% bon ni l'altre tampoc, perquè, torno a reiterar, heu estat ahí 4 anys, heu fet la faena que havíeu de fer. Heu deixat a l'equip conforme el vau trobar en tercera divisió. Ha hagut una junta directiva. La gent s'ha despenjat. Heu quedat ahí los fuertes, com esteu dient, ¿vale? Els altres quedarà els motius que hagin sigut, si és que siguen, ¿vale? Exactament, i s'heu quedat els que s'han pogut quedar. No s'ho pot quedar igual, David, per favor. I heu arribat fins al final deixant l'equip en el mateix lloc que estava. Pensa que és el que hi havia que fer. A veure, no el que havia de fer, perquè potser havia de quedar-se en la categoria inferior, però és un orgull haver-lo deixat en tercera divisió. Jo crec que tot el que més és un poc el que estem dient d'altra volta. A veure, què voleu? Vos fem la ola? És que em dona la sensació que el que pretenem és això. Vos donem les gràcies un milió de vegades, vos les puc donar un milió de vegades, Però a veure, vos donen les gràcies un milió de vegades més? És que vos les puc donar perquè vos les donaria perquè és així, vos han de donar les gràcies de tornar a haver estat a l'equip en tercera divisió. A veure, donar la ola no es fa, fer la ola no es fa de la respecte, em sembla a mi, Pepe. A veure, jo no t'haria ninguna mala paraula. No t'haria ninguna mala paraula. Per això volia dir, digueu algun agraïment, alguna cosa. Vos donar les gràcies un milió de vegades, un milió de vegades. És que les vegades que faig a falta em diré gràcies, gràcies i gràcies. I vull dir-te que jo no tenia ninguna mala paraula, Pepe. Vale, tinguem la festa en pau, si vulgueu. Vols trobar? O va, Xavier? Ah, sí. Jo vaig a parlar-vos de la meva experiència personal en aquests 4 anys. És cert que no som un equip de govern especialment futbolero, però sí siguin conscients que el futbol té un pes específic en aquest poble important. I des del primer moment, en ganes o sense ganes, algun menys,
jo possiblement sóc algo de futur, però no arriba a la passió que tinc per altres nosaltres, s'arriben a quantitats importants. El que passa és que en aquesta vida el que hem de fer per valorar les coses és, per un costat, quantificar-les i en altres, si pot ser, pues, comparar-les. Jo, quan, és de veres que portem 4 anys demanant diners des del primer any. Això és cert. ¿Vale? Per què? Perquè tinguem unes expectatives en tota la bona il·lusió del món i perquè per la galeria voler el primer any i allà dalt, pues, portem 4 anys en què estem demanant diners tots els anys, que si pot ser més, que si pot ser més, que si pot ser més. Perfecte. Vale. També de veres que tinguem que ser conscients que tinguem el que tinguem i que l'Ajuntament és el que és. ¿Vale? Però jo per saber i poder valorar si realment el que estem donant pues, és molt, pues, molt, el primer que faig és preguntar què per on estan donant els altres ajuntaments. Vale. I la meva sorpresa és quan em trobo que són possiblement en quantitats totals dels que més i percentualment, si no el que més, el segon que més dona, possiblement en tota la categoria. I puguem donar dos exemples molt senzills. Vale. Una ciutat com Dénia, 40.000 habitants, 50 milions de pressupost, li dona 25.000 euros. Estem parlant d'un equip que estava en el mateix grup que nosaltres. No, que m'ho diga, perquè si tinc ara la mateixa línia i el que preferís que m'ho diga allà. No, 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 res, que no insistir en aquest tema. Sí, aquí hi ha altres llocs, en molts costos la gent comenta i diu el que vol. I sempre diu el que li interessa en aquest moment o no li interessa el que vol. En Dénia donen una quantitat de diners aproximadament ixa, però a banda tenen un treball en hotels que ells van ajudar-los com a institució, que és l'Ajuntament, i a part tenen tots els autònoms de la temporada pagats, a part de tot això. Vull dir que no anem a fer cas d'això. No, però fem una cosa. Però és que encara que Dénia donarà no 25, 50. Vale? Comparativament parlant, una població de 40 i 50 milions de pressupost contra una població de 6.000 i 5 milions de pressupost, 25 o 29.000 euros són molt més que 50.000. Però el que dius és que no podem perdre de vista que el poble és el que és, arribem fins on arribem i que hi ha molta gent, i el ple no pot passar l'altre dia, hi ha d'haver persones que ho han dit, hi ha moltes persones que diuen que el que estem donant al futbol és una barbaritat, però no es pot dir ara, es pot dir des del primer moment, i ho hem mantès, eh? És a dir, hem mantès aquesta subvenció, a pesar que hi ha moltíssima gent que està queixant-se de la subvenció que ho donen. Jo crec que això també s'ha de valorar. T'esperar, perdona, que vaig seguir estant. No, per parlar entre els dos. T'esperar de pensar si n'hi ha gent també que diu que donem al ganxo roc 30.000 euros, 32.000 euros, o una nit que ve més gent de fora que de casa, per exemple, en tot el respecte de tot el món del que vol estar en el ganxo roc. El ganxo roc, com podria dir una altra associació, doncs cada un no toca llue de gust de fotos. Hi haurà persona que mereixerà més pel futbol i hi haurà persona que potser pel que juga les dames o a la GDS pensarà que en donem massa. Segur, però aquella que posa un límit en algun cos. Home, clar que sí, i arribar a l'arribament. I del que estan dient de pobles més grans, que donen una quantitat, també pots parar de pensar, Xafé, que hi ha pobles, per exemple, parla de tavernes, que tenen una escola de futbol, que és una font d'interessos tremenda, que és, saps la feina que fan els homes? Tenen el 4 dècim de loteria o 4 papeletes i està per arreglar-se voler el partit si pot dissabte el punt de vella i fer el tema de fitxes, i ja està. Perquè tenen una font d'ingressos de l'escola de futbol, que això hi ha que cuidar també, l'escola de futbol, i resulta que n'hi ha una barbaritat d'aquells que paguen 5 o 6 euros al mes o el que sigui. I això, ja que tant si és pel club, no és per a ell mateix, és per al club. Ojo, que jo no volia per res de món, que jo no vull. Jo no vull això per res, però el millor, perquè no està en un lloc, allà tot està sortit. Ara en parlem. Doncs em dic que això és un cas puntual, perquè tu m'he dit ara un cas puntual. Ho podem veure en molts pobles. La genèrica diu que, conceptualment, i inclús en termes absoluts, l'Ajuntament de Dénia sí fa un gran esforç per futbol. Això ho diré. Si no analitzem un, si n'analitzem molts, el resultat d'aquesta anàlisi seria així. Llavors, per això dic que tingueu que tenir en compte també que hi ha molta gent que ens queixa i hem augmentat també aquestes pressions i no hem rebaixat. I no hem rebaixat. En companyia vostra, i ara jo tornem, que jo sabia que anava així, l'Anxo Roc, tornem a ell. Es gasten uns diners, es gasten diners en orquestes,
en activitats, en aquest cap de setmana n'hi ha 5, una és la mostra que fem tots els artesans, es fa una fira, o sigui, antes ja ho ha dit, en el Reis, abans ja ho ha dit, a veure, s'ha d'oferir de tot i que la gent vagi on tinga que anar, perquè cada un té unes inquietuds i li agraden unes coses, llavors s'ha de fer de tot i cada un va on vol anar, ni més ni menys. I el de l'escola de futbol, com molt bé heu dit, hi ha escoles que els xiquets estan pagant 5 i 600 euros per inscriure's. Benigànim, no es deixes escoles. N'hi ha que cuidar-la, sí, és de veres. N'hi ha que cuidar-la molt més del que estan cuidant-la. Molt més. No, no, però ho dic jo. I l'escola de futbol n'hi ha que cuidar-la. Nosaltres hem arribat a tindre presentacions de futbol, una. Parlaré d'una perquè va ser una. I jo soc conscient que l'intermediari que havia d'avisar a la Junta Directiva de la Unió del Port i de Benigànim no va donar l'avís a la Junta i evidentment no ho sabia o no vol vindre. Entonces, aquestes coses també han passat, és que han passat. Doncs mira, la persona que ho havia de dir no ho va dir i tu saps que estava ahí, ¿vale? I ho sabia. Aquestes coses passen, però potser també hi ha que analitzar-se cada un perquè no arriba la informació, perquè la sabia i era un membre de la Junta Directiva, val? Entonces, a veure, aquestes coses n'hi ha que tindre-les en compte, perquè si jo no estic, o qui siga no està, o el que siga, haurem de delegar per a que els demés en facin, perquè jo el dia que Benigànim va pujar a la tercera divisió, val? Jo no estava en Benigànim, però van estar els meus companys per obrir l'Ajuntament i per a fer el que es va tindre que fer, val? Encara que el sopar no es va fer perquè no sabia si anava a pujar i no estava preparat, evidentment. És així, no es va preparar perquè no ho van fer. Sin embargo, en altres situacions s'han fet sopars que han estat tots junts i això és així i ho ha assumit l'Ajuntament. I és així, per què? Doncs perquè s'ha hagut de celebrar el que s'havia de celebrar. Però en aquest cas no es va preparar. I és així, perquè les coses estaven una miqueta que disparetes també, és cert. Val? Val? Tan simple com això, que a vegades ens hem d'analitzar cada un perquè la gent, cada un individualment, també cometem errors. Voluntaris o no voluntaris? Jo vull pensar que involuntaris. Ja està. Involuntaris vull pensar. Vale? Jo també, perdona, no és un xic. Jo també estic preocupat en un comentari que jo mai en la vida m'ha pronunciat en el tema de política. Mai en la vida. Que persones així em diguen, és que em paro a dir ell sí, un altre cop que està. Ara és mentida que José Enrique pareixia l'embaixador del Partit Popular en la fotografia feta en cap de futbol. Jo, el Partit Popular, o sigui, el partit polític meu, durant 42 anys és un trabollo. Estic treballant d'ahir que m'ha anat mitjat i que no m'ho he escoltit. Entonces, si jo em faig una foto de les persones del Partit Popular en la persona que va vindre la diputada, no? No sé com ho diuen exactament, però perdoneu que no és que vaig quedar. Però jo molt de gust de fer la foto, si hagués tingut un pare o hagués vingut així el president d'així de València, de la Junció, com no veixia. O de la Diputació. Igual, o de la Diputació, m'hagués de fer la foto igual, i encantat de la vida. Però a mi jo no pensava que una cosa d'això tan insignificant que ho tingués en compte. Perquè faria la foto en el Partit Popular, en el PSOE o en la persona que vinguera del futbol. Bueno, i sa opinió, com això és una opinió, això me la reservaré per a mi, perquè això li vaig contar a Pepe i ja dic, l'opinió me la reservaré per a mi. De si tu eres del Partit Popular, cada un és d'on és i pensa com pensa, i es fa les fotos en qui vol i com vol, evidentment. Però sa opinió jo me la reservaré per a mi, Pepe. Este és José Enrique. Estem anant molt bé del tema. És que estem anant molt bé. Jo ho he dit anteriorment, estem anant molt bé perquè uns per altres, i tu quan intervenis estem en una presó. Així n'hi ha una cosa clara només. Així n'hi ha una cosa en la que nosaltres vam tindre una conversa amb Cristóbal. Que jo vam tornar a dir-te que es puga, que no es puga, que es deixi de poder. Jo no entré ahir, perquè la que estava gestionant és com un metge agradit. Saps que m'ha donat una pista de la realitat un poc del que ha passat? Ell ha donat una pista que està fent un esforç per poder aguantar el futbol, que no són bons futboleros, i que a vegades les coses avancen perquè no donen mitja pista. No ho acaba de dir, però no donen. Però no estem ahir, estem en el tema que dic jo. Si jo tinc una reunió amb Cristóbal, jo i 6 persones de la meva directiva, no m'ho anem d'ahir, que estem anant-nos. I resulta que ell mos diu, això està així, que mos dona la mà a 6, tu,
si jo soc alcaldessa i tu soc jo, què fas en aquest moment? Creus que el que t'ha dit és així, no? I la segona reunió? Vale, i la segona reunió ja va contar, però la torna a contar. Debatim això, no m'ho anem de dir. Com? Sí, però tinc que tornar a la dia. Tinc que aturar, tinc que tornar a la dia. És que és així, no? Cristóbal, si seguissis contant, com està ara esperant de mi, Amparo, la segona reunió, anem a la reunió. Bueno, si no te m'adiré. Estan dient-nos que tallen, perquè crec que ja ho has contat. Que és que tu t'has repetit diverses vegades que estan juntament fa el que pot dir. Ha de moltes vegades. Això no ho ha dit ahir, cap fet. Sí, que és un dit públics, ho ha dit moltes vegades. Les diners públics sí, jo ho repetiré. Donaré les gràcies a l'antiga junta directiva i repetiré que són diners públics. Jo, si me deixeu, i anem a entrar en un tema, te pareix? Perfecte. A veure, una coseta. Enrique, no n'hi ha res preparat. Jo no sé les paraules que vull dir perquè jo no estava, vale? No n'hi ha res preparat. Jo el que sí sé, el que sí sé és que unes paraules que us va dir ell és, perquè ja en el seu moment, no sé si vau dir això, ell va dir, no n'hi ha res preparat, el dia que vosaltres aneu, us posarem en marxa. I efectivament. Vosaltres ja vau anunciar que se n'aneu el dia 26, vale? Però inclús ni en aquest anunci que vau fer allí, així ningú va menjar fitxa, fins al dia que va arribar ja oficialment la vostra. Entonces, lamento molt que tingués aquesta sensació, però us assegure que no n'hi ha res preparat. Estava des que si el jugaríem en el juvenil, que si anunciaríem mil coses, fins que vas començar a aparèixer esta gent, bueno, ja sabeu que van haver tres entitats o persones o grups, o saber que estaven interessats en aquest tema. Entonces, el que sí que volia deixar clar és això, no n'hi ha res preparat. No us podia mostrar-ho, ojo, estem en el de sempre. Són sensacions, per tant, tu la tens, però us puc assegurar, segurament, si ara està preparat, no haurà costat tant arrencar com ha costat. Ja també, som a tenir. Una altra cosa. Si no estem parlant d'això, és que no t'ho entenc, tu saps com apareix així de dintes? Si tu hagués estat aquest dia, que jo vaig demanar que vingueres tu, Amparo, i ell, que però que siga el de bon poder, jo no dic que no, però si tu ja hagués estat aquest dia en aquesta reunió, tu, de orella teva, hagués sentit el que Cristóbal va dir a dir, i hagués sentit que ell va dir això, però quan no estàs, no et pots verificar. És l'únic que jo vull dir, ni tu ni Amparo. Totes les persones que estem allà, això ho han sentit, ens han donat la mà. És una cosa tan evident que no ens en puguem anar allà a parlar d'altres coses. És la realitat, és la veritat. Entonces, a partir d'ahí va vindre-lo d'allà. I quan una persona, que em digui una mica qualsevol persona d'allà baix, que li digui a un no. Tu ja has treballat prou pel futbol, ja has fet prou pel futbol, ja has complit prou, ja has pixat el cabelló prou alt en el futbol, en Benigani, i ara està per anar per a casa. Qui haurà seguit una directiva? D'ahir vas. Que vull dir a qui haurà seguit? Qui haurà seguit? Ningú. Perquè li van dir aquestes paraules. És que li van dir aquestes paraules. I no tinc per què dir que no van dir. I aquest moment van dir aquestes paraules. Tu no estàs i no pots verificar-ho, no sé. Al meu poder verificar-ho, jo així no. Torna a repetir el que he dit abans. El dimecres, abans de les eleccions, tu i jo vam parlar de lo que tu, jo, tenia que dir ese dijous. Ese dijous vas dir exactament lo que tu i jo dimecres havíem parlat. I n'hi ha 6 persones que, conforme ho ha repetit abans, i senzillament donàvem, o anàvem a treure aquests 4 o 5.000 euros més per cada part, que serien aquests 8 o 10.000 euros més que vosaltres necessitàvem. En les limitacions que teníem pressupostàriament i històries d'aquestes, val? A partir d'ahí es crea la segona reunió on se comença la conversació diguem que a lo que ja n'hi ha feien falta 8 o 10.000 euros més. Seguís i deixeu-me acabar, per favor. A lo qual jo, com abans, trague saliva i en un dels moments dic a on volem arribar? I no me se diu en tono jocoso, me se diu per part de José Enrique a 50.000. Torne a tragar saliva i tu és el que acabes dient això és de broma, això no és a Xina, això no ho digues, això no ho pots dir. Jo no ho he dit, ho has dit tu.
¿vale? Però me se van demanar els 50.000. Me se van demanar dels 29 en 8 o 10, que jo no sé si acabaven en 34 o en 39, me se van demanar 8 o 9.000 més. Si seguís sumant, estàvem en 45 o 49. No vas dir no, vas dir doneu-me temps per treballar. A la qual, quan vosaltres em digueu que el temps no n'hi ha, perquè és a dir, teniu que prendre una decisió, és on jo vos dic. Pues, si no teniu que anar, no teniu que anar. A l'igual que com el primer any, vaig dir, segura, no, jo no me'n recorde, si fa falta jo o armarà un equip de juvenils, el dia següent, sabeu que estava parlant amb els dos entrenadors de l'escola de futbol, i els vaig dir, segurament la directiva em dimitís esta nit o demà, el dissabte següent, de parlar amb nosaltres, i tindrem que armar un equip de directius per aguantar tercera preferent o el que toqui. Nosaltres no tenim res preparat. I si n'hi havia una segona reunió, era perquè estava demanant més i més diners, a la qual jo vaig haver de contestar que no se'n podien donar més diners. Quan vosaltres em digueu que se'n teniu d'anar, jo no vos dic més que se'n teniu d'anar i vos dono les gràcies que vos les ha donat. Ese dia vos les seguís donant avui i vos les ha donat tots els dies. I senzillament no podeu dir-me que és per els 5.000 euros que teòricament teníeu donats i seria. Perquè si no us haguera fet falta ni una segona, ni una tercera, ni una quarta. I més, diguem que ja sabíeu que teníeu 35.000 euros més. Per què voleu una segona reunió amb mi? Això no és així, no. Tornen a faltar a la veritat. Com ha dit, mil vegades quan vam parlar tu i jo, tornen a faltar a la veritat. Cristóbal, això no és així. Tu saps que és així. Cristóbal, jo no m'he mort. Cristóbal, vosaltres m'ho vam acercar allí i el que dius has dit tu de 50.000 les deveres. I Pep va trencar el d'això d'allò. Els 8 o 10.000 més. Pep va trencar el pacte i va dir, olvidem-nos. Es comencem a parlar de lo de la renta. I tu, quan una persona li diuen ja has fet prou, que vas ser, no, vas ser seguit perquè ho portaves allí, a mi m'ho ha reconegut. A mi m'ho ha reconegut, Cristóbal. Ja està bé. Ja està bé, per favor. Ja està bé, ja està bé. Ella no sap la meitat de coses. Ella no sap la meitat de coses. Ella no sap la meitat de coses que tu has dit. Ja està bé. Mira, aplegat a manifestar-me, aplegat a manifestar-me, amb l'aplegat a parlar-me jo, que no saps poder diferenciar una cosa de l'altra, en aquest concepte tu. I ell ho reconeix i diu que sí. Que no saps poder diferenciar la vida privada de la pública en molts moments. Jo no saps poder diferenciar. Sí, a mi en algun moment o en molts moments, vale? Mai en la vida, això t'ho asseguré jo. Ell diu que sí, i ho afirma. Però és que això no té res a veure amb el que estem parlant. El problema econòmic... Això no té res a veure amb el que estem parlant. No, no, és que estem parlant del sol. Però és que la mòbila privada és la mòbila privada, no té que ser així. Disculpa, disculpa. Que tu sí que estàs passant una ratlla. No, no, no. Si la passes, acaba bé. No, no, disculpa. Disculpa si estic tot a sentir mal. Em paro, jo per lo menos m'ha disculpat, que tu vas dir Víctor d'esquerres a ells i que no t'has disculpat. Però això no està... Estem passant una ratlleta i acabarem. Anem a acabar. Mira, vamos... És que no, però és que li tinc que dir. Sí, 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 li diu una cosa. Un minut, jo l'únic que vull és comentar lo siguient. Està parlant-se d'una reunió de dos... Vale, mira... Escolta un segon. Ah, vale, t'havia disculpat. Vos diners, si es van donar o si no es van donar. Cristóbal ha contestat, s'ha tornat a plantejar. Cristóbal ha tornat a contestar. Ahir, si són manifestacions per demostrar, aquí m'ho dic, jo no m'he dit, és una reunió per posar cada part la seva versió i arreglar coses. No per treure el que vas dir, ni si es compra mentides o no mentides, no te les que volen l'objecte de la reunió. Però és que això que té volen el futbol. Vale, si té volen el futbol, sí. Si és contingut de la reunió personal, si és que estàs dintre i tu vas dir mentides. Té relació amb el futbol, ell ho sap, que té relació amb el futbol. Estem parlant dels motius de la vostra divisió o estem parlant de la nostra divisió? Si ells van anul·lar la mòbila privada, t'asseguro jo que l'espai públic és que està encarat. A mi que si t'has sentit mal per aquest comentari, que no és important, tu pots fer moltes grans. És que igual que si tinc que demanar disculpes o no, estàs passant una ratlla que no toco. Aleshores, si seguim així, s'acabarà estar bé. Però, Amparo, d'acord, simplement això. D'acord. Jo ja t'he dit que, si he dit aquesta paraula i tu t'has dit, t'ho he dit, ja està. Perquè si no se'm passaré jo de ratlles. T'ha dit que si he dit... I diré tot el que vull dir. S'ha acabat. Heu dit. Jo m'he disculpat. Jo m'he disculpat si és que tu t'has dit. Va plegar el moment que vam estar parlant de la repetició de tot i va comentar que el problema econòmic no era. I ell diu que no. Ell diu que n'hi ha també altres coses per mig.
admetís que no han sigut capaç d'haver-ho arreglat en el seu moment. I diu i manifesta que des de la reunió que van tenir al camp de futbol, des del balcó, des del sopar de la federació, ha tingut que anar a Salto de Mata. I em diu a mi, i em diu a mi que ell a mi no m'ha traicionat, que ha traicionat el futbol. Són fets tan rellevants de que la situació era de que no estàvem pel concepte de que seguirem en el futbol, que no es pot anar a més. Són fets molt rellevants, n'hi ha més, pot seguir llegint-ne. Diu que aquest tema ha passat a Xina i ha succeït a Xina, i ella ara ja no pot fer res. Jo que recrimine que el contacte que ella ha tingut amb mi, el dia de la reunió, tot, que per mi les coses no han sigut a Xina. I ell torna a repetir que les coses s'han donat d'aquesta manera i que estem gent pel mig, que s'ha produït una situació que no s'ha reconegut, vol dir, José Enrique, Pep, Xàfer, Juan... Puc dir jo alguna cosa, Esther, com estàs? Acabi, acabi. Vaig afirmar una vegada que tornem a l'unió del grup, per replegar a dir que, degut a algunes coses que havien passat, vam manifestar que hem de pensar en nosaltres, en la reunió del grup. I ell manifesta i diu que millor seria pel nerviosisme que tu tenies i que no posa en duda que ho hagués d'estriu. Jo és que vaig a parar que ha hagut una cosa un poc més a part de l'Oleg Econòmic. Em diu, perquè jo li recrimine a ell, que a mi m'ha traicionat, que és un traïdor, que ho accepta pel raonament que jo l'he fet i que accepta i diu que ell s'ha portat molt amb mi, ho accepta. Però les circumstàncies s'han donat així. Són una sèrie de fets tan rellevants en les que es demostra que ha sigut així, avui, a part de l'autonomia, alguna cosa més a part de l'autonomia. I després estic un poc, acabi ja. I després estic un poc, també un poc dolorós, estic un poc dolorós perquè a mi m'ha obligat a dir que jo, o la directiva, vam intentar dir als jugadors que se n'anaren de l'equip o de Benigana, que havien deixat l'equip penjat. Això ho vam dir, és de veritat ho vam dir, que havia deixat l'equip un poc penjat i no va tindre temps de material a fer res. Jo, antes d'acabar la lliga, jo ja havia manifestat a molta gent de l'equip coses, perquè teníem intenció de seguir. Nosaltres no volíem anar-nos a... Nosaltres no s'ha fet molt bé, no hem tingut gran, no ho digues. Mira, i vaig demostrar això perquè hi ha una persona que és l'entrenador, sempre vull que digui la veritat, que manifesti la veritat del que jo li vaig dir 3 partits o 4 antes de fer la promoció. Que ho digui, la veritat. Que digui la veritat, ho dic jo. Ara després. Hi ha una persona que vol parlar i que vol moltes, que més t'esperant, 6 anys. Jo per tant t'emparo de veres, per tant t'emparo de veres, ja t'ha demanat si ha dit deixar parlar, però per tant t'emparo. No, no, ja està, tot clar, ja. Però és per al·lusions o això, ara vull jo parlar. Tot el que estic dient. És que estem parlant que s'han de ser una ratlleta i és, a veure, senyors, anem a ser objectius. Estem parlant d'una associació esportiva que es diu Unió Deportiva Benigana, que té una subvenció pública de l'Ajuntament de Benigana, que per circumstàncies que les que siguen, perquè ja el dic, estem passant d'una ratlleta que si m'obligues a parlar parlaré, però no, ho deixarem així, és tan fàcil com això. Agarra una subvenció, vols seguir? Seguixes, no vols seguir? No seguixes. Tan simple com això. Si tu tens algo en mi personal, com ho tens, que no em dirigis la paraula fins a l'altre dia, això són altres històries. Perquè això són altres històries, o en Cristóbal, o en Xàfer, o en Mari Carmen, o en Pep, o en qui siga. Però, a veure, això no té res a veure en algo tan objectiu com Unió Deportiva Benigana, futbol, subvenció. Punto. No n'hi ha més. Junta directiva. No esteu i no esteu. S'ha creat d'una altra manera. I vull explicar també com ha arribat a tot això que es diu que estava preparat i tot això. No, senyors, no n'hi ha res preparat. I això sí que ho dic jo, ho ha dit José Enrique. Vale? Però jo vull desmentir-te, jo diré per què. Jo vaig anar a un lloc on hi ha una persona, vale? Tenguera. I aquesta persona, quan vosaltres presenteu la dimissió i tot això, em crida. I em diu, conec una persona que vol parlar amb tu per aquest tema del futbol. Doncs va bé. I a partir d'ahí, surgió. Nada más ni nada menos. I van tindre 2 propostes més. Per què? Doncs per la vostra feina, evidentment, perquè havíeu tornat a deixar la Benigana, torno a repetir, on l'havíeu agarrat, que era en tercera divisió. Vau pelear 4 anys, com van pelear totes les juntes directives, perquè tots heu estat en altres juntes directives.
I tot el món a pelear, i vaig, n'hi ha molta gent que està en juntes directives, i ells segueixen a dissuar sangre, sudor i làgrimes. Està ben pet de regidor, perquè una vegada estar així dins l'administració i nosaltres estar fora. I has dit una cosa també que m'ha cridat molt l'atenció, pues, Enrique, i és, no ho ha dit. Estem contents, van a donar molts diners, pobre senyors, això és tot a dir llimosnes. Es tracta, torno a repetir-ho i ho repetiré mil vegades, de diners públics. I així les coses són objectives, tant si mos agraeix com si no. I les coses, cada un les fa com fa, però si algo crec que tinguem nosaltres clar, és que, com ja t'ha dit, tinguem secretari interventor i ensenyim a lo que ells van dient. A vegades anem pressionant-nos, això també és cert. I aconseguim a vegades coses que en un principi mos diuen que no, entre elles subvenció pel futbol. Perquè si fora d'una altra manera, no estarien donant 29.500 euros. Així de clar. Vale? Hola, bona nit a tots. Jo només volia saber, perquè nosaltres, els veïns del poble, és que no solem anar al futbol, en la temporada 18-19, a mitja temporada van pel poble cedir que hi havia un cert malestar, no sé si era per el tema del delegat que va ser expulsat, que jo m'entera ara, per si era pel tema de les begudes, si era pel tema... Ahir va haver un impàs, algo va passar en la junta directiva que... No, jo no sé si la decisió de l'equip de govern en juny, si això que va passar en gener-febrer, si això té algo que veure en aquest motiu. Perquè ahir a nivell de poble se sentia que algo ha passat en la directiva, n'hi ha un malestar. Jo no sé si el tema de la foto que ens van fer en el temps d'eleccions, en Belén Ollo, la nostra diputada que es presentava, jo crec que això no és motiu, no és motiu per arribar a aquest extrem. Però jo només és, posa només el que en el poble se va sentir a primers anys del Teneu, deixa malestar de les begudes, de si van tirar el delegat de camp, si això ha pogut fer que l'equip de govern hagi decidit, doncs, decidir trencar el que la directiva d'aquest moment, doncs ja fora un cicle passat i ja donar pas a altres coses. Només volia, si es pot aclarir algun tema. A veure, l'equip de govern ha decidit si una junta directiva segueix o no segueix, ni gaire, i se'ls vol enganyar. A veure, és una associació esportiva, torno a repetir-ho, conformes, les teves filles formen part d'una associació i n'hi ha una junta directiva o una junta que regeix aquesta associació, així l'equip de govern no té res a veure amb aquesta junta directiva, així l'únic que té és donar una subvenció i arribar a acords, això sí, evidentment, i cedir els espais públics que són no som de l'equip de govern, som de tot el poble, perquè no ens enganyem, el futbol, el que és el camp, és del poble, i s'ha vist a aquesta junta directiva, aquella i a la que faig a falta perquè juguen els jugadors, ni més ni menys, perquè s'ha vist el pavelló, després del que sigui, però l'equip de govern no decidís si l'Ajuntament entra o ix. Això no és ni ixa ni ninguna. Bona nit. Em vaig quedar meravellat perquè pareixen que resulta que ara el delegat de camp és el que ha muntat un poquet tota aquesta història. El primer, el dia que m'expulsen, l'àrbit m'expulsa simplement i allà estava la municipal. I a res d'ahir no passa absolutament res. Res de res. I m'expulsen, jo m'hi sent dos partits, i a res d'ahir decidís jo ja que ja no faré més de delegat de camp. Però bé, si això és el detonant, que pugen els municipals totes les setmanes, doncs encara era meravellat, perquè jo pujava des del dissabte de matí, com ara el futbol, a veure els xiquets, i allà de matí es venia per el pregut alcohòlica durant tota la temporada, i no ha vist mai un municipal. Què podem escoltar? Que el dissabte de matí no hi havia un municipal i de vespre sí que n'hi havia. No sé, no sé si lliga la cosa, però que el delegat de camp no té res que voler, a mi me van sancionar i punto. I res no. Jaime, jo no havia dit que eres tu delegat de camp, que estàs dient tot tu, vale? Tu pots... No, jo no ho sabia que havia sigut tu sempre, jo sé que en aquest moment m'havia sigut tu. De totes maneres, dir-vos que els municipals, no són municipals, són policies locals, primer que res. Després,
vendre beguda alcohòlica en un espai esportiu està prohibit, o sigui que fatal per la Unió Deportiva i fatal per l'escola de futbol. La gestione i la gestione, ¿vale? Fatal. I si a partir d'aquest moment van pujar les policies, pues lo siento. Si esteu ahí en la vista d'ells, pues lo siento. També puc dir, i ho dic on siga, que la cosa no va ser meva. Jo he pujat al futbol totes vegades. Moltes més estaven d'alcaldessa que abans, perquè ho dic i ho diré, és un esport, perquè a més que no és que no vaig al futbol, no vaig al bàsquet, no vaig a la rítmica, vaig en contades ocasions, val? Que pujaven a veure si es venia beguda alcohòlica, doncs bueno, és la seva feina. Que jo no la dic que pugen, te ho puc assegurar, i que tu aquest dia el van expulsar, evidentment, i que n'hi ha un excés d'alcohol en algun nivell que altre, doncs també és cert, perquè ho sé que és així, perquè evidentment les policies fan informes. Mira, bueno, jo, si una cosa no sent orgullosa és que durant tot el temps que jo he sigut delegat de camp i crec que m'ha despedit en 28 anys, no? 28 anys hauré fet president i delegat de camp 27 anys, aproximadament. Vull dir que durant tota la temporada, si jo devia alguna cosa és quan s'acabava el partit. Jo durant tot el temps que jo estava, que durava 2 hores aproximadament el partit, jo no bevia. Jo no dic que tu bevies, no, això t'ho estàs dient tu. Me'n dones a entendre... Això t'ho estàs dient tu. Jo no dic que hi ha un moment que tu estàs dient que tu. A veure, tu em deixes el toco que jo no dic això. Si el sents a l'últim, lo siento, però jo no dic això. No, però és que va... A veure, m'has sentit perquè que... Dius que se vivia... No, jo no dic... A dir que hi ha excés d'alcohol, ho ha dit des del primer moment, que n'hi ha alcohol en el bar. A veure, si n'hi ha alcohol en el bar és perquè es ve. La policia fa la seva faena. La seva faena és dir que ahir no es pot vendre alcohol. Tant si mos agrada com si no mos agrada. És com quan es va dir que no es pot fumar en un bar. Doncs jo soc fumadora i a mi m'agradaria fumar un cigarro en un bar. I no me'l fumé, senyores, i no me'l fumé. Per què? Perquè no està prohibit. Així de clar. O sigui, és que si estàs dient-me que tu no veus, jo no he dit en cap moment que tu estàs veient, això no ho he dit en cap moment, en cap moment. Ni que tu anaràs passada al compte, tampoc ho ha dit això. Ara, si estàs dient que tu feia, doncs no ho sé, no sé. Ara, no vull dir això, no vull dir, a l'altre no vull dir que a l'escola de futbol no n'hi ha una revisió, que també era per l'op, a fer-se, perquè si està prohibit, hauria de ser prohibit, i més en pares que actuen mal en xiquets, i allí no ho procuraven anar, i no anàvem mai, però al matí mai anàvem. No tenia aquesta intenció, i tenia la intenció d'anar, no tenia ni un mes, no ha dit que era res més. La carta es va fer, ja us ho he dit, a tots els clubs esportius, a tots. Vostè, molt parlant, vol dir alguna cosa? Bona nit a totes i a tots. Bé, a mi m'agradaria, després de sentir totes les explicacions, que potser aniria bé que s'entraren una miqueta a la qüestió. Estem, jo crec que anant-nos cap a... algunes qüestions que de vegades ja entren en el terreny personal i potser no serien les més idònies. Potser caldria parlar una mica de la gestió econòmica, del passat, del present i sobretot del futur, i també de la gestió esportiva. Jo, de fet, expresso així la meva ignorància sobre el tema, no soc un gran coneixedor del món del futbol i per tant jo he escoltat amb atenció tot el que s'ha dit i crec que cadascú té les seues raons, evidentment, però m'agradaria que sobretot des de la directiva anterior, com des de l'equip de govern o des de qualsevol àmbit de tota aquesta gent que ha vingut, perquè segur que està molt interessada pel futbol, que pogueren precisament d'això, que centrar el tema sobre la gestió econòmica i també sobre quin és el plantejament que fan uns i altres sobre el futur de la Unió Esportiva Americana i sobretot el present. També la part esportiva, perquè d'això em sembla que no se n'ha parlat gens, no? Quins són els resultats, quins eren i quins possiblement seran si se segueix amb aquesta dinàmica que hi ha avui en dia. Només un dia en això. Gràcies. Mira, jo... Bona nit a tots. Simplement dir a tots els presents que si estem així a esta junta directiva, si estem així en concret jo, és per reivindicar que no se'n van... no se'n vam anar a casa perquè en vam voler anar. No, perquè si no, aleshores, jo no estaria així. No estaria així. Me n'haver anat a ma casa, estaria molt bé a ma casa, però no ha sigut vista la qüestió. La qüestió és que jo vaig tindre una conversa telefònica amb Cristóbal, en la qual ell
En dia vam parlar molt cordial, molt cordialment, i vam estar parlant de moltes coses en les quals s'haver pogut arreglar les coses quan ja estaven ja desfetes. I quan vaig acabar en ell, tinc així, després d'haver parlat amb ell, ho tinc així en el WhatsApp, que li dic: s'hauria pogut arreglar d'una altra manera. I si la factura era d'un autobús, es parlen les coses, i el diàleg és perquè els bons polítics, perquè conforme vam parlar tu i jo, la cosa se n'ha anat de mares, però els problemes partidistes que han interposat els vostres càrrecs. I és que com a càrrecs, al fer problemes partidistes, ixa la meva impressió, i per això estic així, saber com fer les coses d'una altra manera, però bé, cadascú el temps es posarà al seu lloc, i n'hi ha més, però crec que hagués pogut fer un poquet més del que has fet per aportar-ho tot endavant. Això t'ho vaig fer, després d'haver parlat amb tu, que això era el 2 de juliol de l'any. Sí, el 3 d'agost, per favor. No, el 2 de juliol. Pots seguir el 3 d'agost? El 3 d'agost també vas tirar de WhatsApp. Sí, el 3 d'agost, sí. El 3 d'agost... Continua el que vas dir. El 3 d'agost vaig dir que a Benigànim es coneix el futbol... No, abans. Abans? El 3 d'agost a les 3. No n'hi ha ninguna notícia del Benigànim. Dis-me algo que no sé absolutament res. A les 4 i mitja? Pues no ho tinc. Ah, ho ha parlat vostè. Jo no ho dic. No ho tinc. Jo no ho dic, perquè si n'hi haurà voler un policia. Perquè a veure si tenim que posar-nos serios, Vicent, per favor. Amenaces de mort. Compte amb l'estia. Jo, a tu, estava intentant arreglar parlar amb tu. Ja no t'ha dit res més. Dissabte, ja no t'ha dit res més. A les 3:29. No sé ninguna notícia del Benigànim. Ni t'ha faltat el respecte tampoc. Dis-me algo que no sé absolutament res. 16:27. Del Benigànim no hi ha notícies. Puntos suspensivos. Però de la legalització del terreno de Cucala sí. Puntos suspensivos. A la fresca, que te den. Morireu a les 8:18, a l'últim fet pel que ha començat vostè. A Benigànim el coneixen pel futbol i la Beata, no per tant. Vicent, per favor, jo quan ha parlat amb tu, a voltes... Això li ho vaig posar-hi a vostè. Ara ho tinc en el WhatsApp. Per favor. Això vols que li acompanyi a dir en gent que està allà, que està entre les volades... Jo no tinc... I és el fet d'estar negat. Jo no tinc ixes... Que tu has parlat de... Crec que... Deixeu-me la paraula un moment. Si m'ho fa... No, parlar. Hi ha un micro per ahir. Vols que el graven, Ximo? Bueno, sí, perquè això es publiqui. No, absolutament. Bona. Soc Ximo Esteve. Soc... pare d'un xiquet que està en el juvenil en guany, fa 7 o 8 anys que està a l'escola de futbol, i venia a aquesta reunió i ho ha preguntat als grups polítics antes d'estar quin era el format de la reunió. I m'he dit que taula redona per a parlar, i així no ho ha llegit el moderador, que per cert és el tècnic municipal de serveis socials, haver-me agraït que fora el tècnic municipal d'esports el que es caguera, haver segut més adient. Bé, ens diuen que el tema és el futbol, com bé ha dit Pep, el futbol, ja hem parlat del passat, parlem del present i parlem del futur. Jo crec que entrar tant de personalistes és cansat. Parlem de com està el futbol mundial americani, la part professional i la part amateur o de formació, i parlem que hem de fer una escola de futbol. Entre altres coses, perquè l'escola de futbol està presidida avui dia per un delegat de l'Ajuntament, així normalment el primer exercici, en part, Justo Caigol, és que era un exclusiva, està en qualitat de delegat. Això diu l'article 10 de l'Estatut de l'Escola.
que la alcaldesa o la regidoria delegarà a la regidoria o en una persona, i aquesta persona avui dia és justo, per tant l'escola, el que demanaríem els pares i mares de l'escola és que convocareu una assemblea extraordinària i aquest és el motiu de parlar. Demanem a l'Ajuntament, a través del seu representant de l'escola de futbol, que convoqui una assemblea, per favor, de l'escola. Tinc entès que si hi ha un grup de pares que es pot convocar una assemblea interessats, llavors també vos ho dic i per segona vull contestar-li, Ximo, evidentment és el tècnic de benestar social, són ells perquè són o són de Benigani i en considerar que serien els més objectius imparcials perquè el tècnic d'esports de Benigani viu a Benigani i coneix més el futbol que aquestes persones. Igual que tu coneixes el futbol d'una manera que potser pues, també... Però bueno, deixem-ho estar, simplement era contestar-te, val? No, però anem a veure. El moderador, en qualsevol debat, no ho diràs, es modera qui planteja les preguntes, no decanta ningú i per tant... Els tècnics municipals estan en l'Ajuntament, o almenys així no marca la llei de bases i tota la reglamentació, per la seva competència, no per la seva procedència. Ximo, perdona, jo desconec, un cop nosaltres desconeguem, tot el conflicte, el que pugui haver així, i s'ha de veure. I ens vam convidar, doncs, aportem el que puguem de cara a que es faci en el màxim respecte d'educació entre les parts implicades. Ho farem més bé, però no, però estem intentant fer-ho. Si ara venim una persona que sigui de Benigani, que sigui un lloc, pot trobar-se interessos o conèixer el tema i haver interessos confrontats. Nosaltres en aquest aspecte ni molt va, ni molt ben tingut. La intervenció en ningú moment era per posar preguntes ni per guiar. Era una reunió que s'havia demanat entre les dues parts i únicament estem aquí per ordenar. Entens moderar com ordenar un poc la conversació si en algun moment ja va, es convertia més en discussió que no en una conversació. Només per això es buscava objectivitat i imparcialitat. Per això ens posa per les dues, no sé més objectiu. Però anem a veure. Era una reunió entre les parts o una taula redona, de veres, aclarim-nos. Si una reunió entre les parts, evidentment... On podia participar del món, però això està la redona, perquè és un tema que podria afectar a tot el poble, que tot el poble pareixen que estava... A veure, la taula redona, a més, vull dir, és un canvi... Sí, no, no dic això, el concepte... No, però a veure, el tema està... Esto es el proceso de reunión hacia la gente del Supremen, donde fue lo público. Va a haber una tabla redonda, debate, no me va a haber, no. No, pero hay un correcte. Simplemente reitere y llance el guante al Ayuntamiento, pues llance el guante a la señora alcaldesa, o al regidor o regidora, el cual delegue la part de l'escola de futbol, li llance el guant per a que convoque a través del seu representant l'Assemblea Especial General, segons l'article 10, dilluns el guant. Igualment, recull que el guant, en nom d'un numerós nombre de pares i mares, que en el cas que no ho falla, perquè no ho considere, la convocarem nosaltres, lògicament. Vale? Moltes gràcies. Deuríeu, com a pares, inquiets i amb moltes inquietuds, convocar-la. No, però deuries convocar-la tu com a responsable. I vosaltres, com a pares, ja podeu. És una qüestió de potestat. Bueno, continuem. Mari Carmen, volies parlar, encara que estic jo... Simplement dos comentaris, a veure. Sobre el que s'ha dit, que si els 29.000 euros són molts diners per al futbol, jo crec que ja, tal com s'ha dit, és tot molt relatiu. I depenent dels gustos de cada persona, doncs per a gustos colores. A mi potser em pareixerà molt el que ja hem comentat de Ganxo Roc, per a una nit. Això és per a tot un any, per al futbol, i es creen molts valors entre els xiquets en aquest esport. Jo crec que està molt ben donat. Per una altra banda, respecte d'un comentari que li he fet, sobre que li va dir a Cristóbal que tota la regidoria i els partits polítics no volíem el futbol, no volíem saber res. Dir, clarificar que ningú de l'oposició va tindre notícies al respecte ni sabíem res
del que estava passant, no se'ns va informar en cap moment del que estava passant ni de les subvencions que anaven a donar-se, pese a estar manant en minoria, sabent que necessiten el recolzament dels altres partits. Simplement és clarificar, o val? A veure, era maig. Després, val? Després, quan es pren la decisió de que es concerta les visites de tres empreses, a nosaltres en cap moment se'ns informa de com es va procedir, perquè se sap que s'ha de donar una subvenció. En ningú moment se'ns consulta ni se'ns diu el que està passant, ni... Simplement és clarificar el tema aquest, perquè pareix que hi ha hagut un poc de confusió, perquè el que ha dit Pepe estava dient que Cristóbal li va dir que ningú del grup municipal vol saber res de futbol. A nosaltres en ningú moment, parle pel meu partit, pel Partit Popular, se'ns va dir res al respecte. Vull que es quede clar, val? Nosaltres portem 4 anys repetint una subvenció, més o menys la mateixa, i la nostra intenció per ara, per al proper ple, que serà de pressupostos, és repetir subvencions semblants, que hem de deixar entre tots, i crec que no només en la subvenció, sinó en qualsevol altra cosa, han tingut una continuïtat de no trencar res del que estava fent abans, ni en futbol, ni en auditori, ni en esports, ni en cultura, ni en res. Més o menys han sigut continuistes perquè el que està funcionant bé, doncs que funciona bé. En ningú moment s'ha qüestionat el funcionament del futbol, ni en ningú moment s'ha qüestionat res més que la segona reunió, que ells la plantegen d'una forma, jo la plantejo d'una altra. Ells diuen que és matisar una sèrie de conceptes, jo dic que és demanar una sèrie de diners més, i jo demano un temps i no es pot donar, i a partir d'ahí s'arriba a la conclusió que no es pot continuar. Jo, evidentment, quan no diu que no pot continuar, no dic que no passa res perquè no continuï. Com si jo demà vull cansar-me de ser regidor, no he de vindre ningú darrere mi, dic-me que he d'anar bones tardes a més tard. I ahí estem en el matís d'aquesta reunió. Tot el demés són adornos o no adornos, i ficar-nos en personalismes, que clar, tenim un control de personalismes tots contra tots, perquè, com ha dit José Enrique, i ha reconegut Xàfer, portem 3 o 4 anys de tensions. Jo crec que ara hauríem de donar també la paraula a gent del públic. Donem la paraula al públic i veiem si m'està demanant. Hola, bona nit. Hola, bona nit. Bueno, per si hi ha algú que no em coneix o algo, jo era l'entrenador de Benigan l'any passat, i com Pepe ha estat parlant d'antes i ha fet al·lusió a la meva persona, jo m'he preguntat així perquè també estic un poc confús, no sé el que va passar, però com molta gent ha dit per ahir que des de l'anterior directiva i el president es van dir a tots els jugadors, que així tingué esta Marc, esta Ramonet i esta Santi, que se n'anaren tots, això és mentira. Mentira perquè 3 o 4 setmanes abans d'acabar-se la Lliga, Pepe i jo mantinguem una conversació. La veritat, jo estava molt content d'ací perquè he estat en tercera divisió, porta 17 anys entrenant, i tinc que dir la veritat, com en Benigani no he estat en ningú lloc. I decidim que tant em preferim com en tercera, perquè el de muntar a tercera a mi no s'ho creiem, que anem a continuar. De fet, jo ja vaig començar a parlar amb jugadors del perfil que podien vindre així a Benigani, xavals joves i tant, i a partir d'ahí passa el que va passar, estic al marge, i és normal que cada jugador se tinga que buscar la vida. Cada un ha fitxat en equipos on ha pogut. Si s'haveren a esperar conforme m'espera jo, no tindrien equipo, que és el cas meu, que jo ara mateix estic sense equip. Bona nit. Algú ha respondre a el que he dit? O algú m'ha presentat el club o vol dir alguna cosa més? Respecte a les teves paraules que ja he repetit abans, Enrique, de la mateixa manera que comentaris o impressions pareixia que això estava tot preparat, des de la nostra perspectiva, en el moment del dia 28 que es fa públic que anem a dimitir, nosaltres seguim sense menjar fitxa,
perquè esperem aquesta renúncia oficial. Aquesta renúncia oficial tarda 10 dies en arribar. I quan arriba ja no queda ningú. Vull dir que possiblement això és una impressió equivocada, però és una impressió fàcil d'arribar. I ja diu que no li donem l'intenció que així per desgràcia estem parlant de sensacions. Jo no estic dient que sigui intencional, això jo no ho he dit. Jo l'únic que sí que he dit que són jugadors, jo parlaré de res, o sigui, els jugadors que teníem l'any passat han sigut jugadors importants de la categoria i hi havia molts equips que de fet es volien i se n'han anat a aquests equips. Jo m'he esperat perquè he estat molt a gust de Menigani, sé que ha entrat una altra directiva o una altra empresa o el que sigui, no és que jo vulgui ser l'entrenador del Benigani o sí, però penso jo, potser estic equivocat, no? També m'haurien pogut tocar i dir-me fes marxa que no continuem, no ho pot tenir tu. Efectivament, el que vull dir en aquesta intervenció, el que vull fer saber és que si és de veres que s'ha arribat a conclusió, és per aquesta sensació que dona aquest espai de temps des que s'anuncia fins que es deixa. Que és equivocat? Doncs perfecte. I el que vull fer és comparar-la amb el que tu dius. Que dona la sensació que per comentaris s'ha autopreparat, doncs no n'hi ha res preparat. Que és fàcil anar a aquestes conclusions, doncs són sensacions. Però aquesta sensació que tu tenies per aquest costat, doncs molta gent la pot interpretar-se. Perquè si realment diguem, anem a dimitir, el dia 28, doncs potser el dia 30, o el dia 1, o el dia 2, es dimitís, i és que tinc aquí dintre darrere que es comença a preparar-se. Si no, ho vam tardar 10 dies. El motiu no ho sé, desconec. Aleshores, quan arriba aquesta divisió, definitivament, ahí no queda ningú. Claro, però és perquè, a veure, és una de les coses primeres que, per exemple, jo que sé que has comentat tu. Tu has dit que has anat poques vegades al futbol, que no és una cosa que és del teu agraïment, cosa que t'agrada molt, però la gent que està clavant el tema del futbol sap que si t'adorms, este jugador que quan està a Menigani m'ha estat puro, o està en Canals, o està en Paiporto. Entonces, quan ja va por tot el que estava parlant de Menigani, els jugadors que en teoria, per a mi han fet molt bona campanya, s'han rifat tots aquests equips i se'ls van emportar en 4 dies a tots, si se'ls van donar. Sí, sí, això ho entenc, això ho entenc. El que vull dir és que si a lo millor la divisió es presenta oficialment antes, pues a lo millor parlem. Però nosaltres, per respecte, mentre no es presenta l'oficial, no menys gent. Una vegada m'ho diu, ahí tingueu la divisió, doncs ara veure què n'hi ha, no res. Doncs si no n'hi ha res, doncs no n'hi ha res. Ja està. Doncs tens raó en el que has dit que hasta que no es presenta la part oficial i no es presenta un escrit en l'Ajuntament, que no tenien ni l'obligació. L'obligació nostra era presentar un escrit en la Federació Valenciana de Futbol. No tenien cap obligació més. Presentar-lo i dir, però no vull perdre-te. Tens raó en el que dius, que hasta que no es presenta el paper oficial, no hi ha una validesa concreta i correcta del que és. Però el meu amic i el teu amic Cristóbal, ell sap que jo, quan parlo amb ell, li dic, el dia que li dic, Cristóbal, això no està allà, però tot va acabar, és molt antes de presentar el paper. I ell, de la meva paraula, quan jo li dic que nosaltres ja no es fem, sap que és així. O sigui, tens raó amb el paper oficial. Però jo li porto ja a Cristóbal, en molt de temps anterior, que la directiva del Benigani no està allà. De molt de temps, de boques. Però nosaltres, per respecte, perquè cada vegada passa, si sense tindre la divisió oficial, nosaltres no ens posem altres coses. Algú ve a dir, ostres, què pensa fer? No ho sé. Nosaltres, per respecte, s'ha dit això, que arribi, i per respecte, no n'hi ha dit. Ahir t'entén, però jo ho havia acumulat. És una impressió que també es pot tindre, no dic ni que sigui així, és una impressió que també es pot tindre. Nosaltres aquesta experiència va passar de diferent forma. Nosaltres vam publicar i vam dir, perdona, vam dir nosaltres que m'ho anàvem i a partir d'aquesta fetge cada un, l'equip de govern, perquè creguéreu convenient, podíeu cobrar en conseqüència. Que oficialment ho havíem passat, si era una setmana o era en el fin de setmana o el que fora, no ho sé. Jo sí que puc dir que quan nosaltres començàvem i vam anar a la fitxa per fer directiva, nosaltres teníem els dos capitans i no eren els grans capitans, que eren Manel i Kevin. No teníem ningú més, perquè en aquest cas no és que l'entrenador entonces, que era millor, va agarrar i se va portar jugadors al seu equip, o que se n'anava a on tenien, jugaren o no jugaren, i vam fer marxar, i nosaltres vam partir de zero. Entonces jo resolem de casa. Sabem això el que és, però nosaltres, diguem que el dia que va ser que ja vindria a fer l'assemblea ja estava, a partir d'ahir,
la pilota estava en la teulada de l'Ajuntament, diguem-ho d'alguna forma. Si haver-ho pogut, si haver-ho vingut, haver-ho fet. Però és llavors, està en, per almenys és la meva opinió, està en que veien l'esforç, veien el que treballem i veien el que fem nosaltres, i era com si digués que no ens mereixíem nosaltres que ens tinguéssim a la cara, per dir-ho d'alguna forma. I entonces ells van a ganar, i com són persones, són xiques guapes, que tots volen ballar amb ells, o vas començar el muro, el canal, el pal, i van començar a pitjar-los en 4 dies, van començar a contactar amb ells, i ells ja van deixar de voler, ja està. Però per la prova, per un gran lloc, per allà, o per allà? Sí, bona nit. Sí, bona nit. Bona nit, ara sí. Jo també vol dir que si se tira la meva opinió, no és el que jo entenc que sí. Jo crec que la directiva està molt, té un fallo molt gran que no es dona compte, o s'ha donat compte molt tard, perquè pensàveu que davant teníeu amics, i no és cert, no han sigut amics. Han sigut, baix del meu punt de vista, després de la deport de 4 anys, després dels resultats deportius, molt maltratats per aquest ajuntament. I simplement, segur, víctima d'una venganza. Això és el problema. Amb tot el respecte, Miguel, això és una solemne barbaritat. Ara, no més, per resultat, no més, per resultat, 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 per resultat. Jo soc segur, soc segur, perquè anem a deixar un poc de coses al campanar. Jo t'he pogut dir, de veres, jo sé que per un esforç i per l'Ajuntament és un esforç, és un esforç en general, això ho dic, vol dir que és la subvenció, però hi ha moltes vegades que s'ha de valorar el treball d'una directiva. I a vegades diguem, val la pena tindre un equip on hi ha nivell, o no val la pena o deixa de valer. La intenció de la directiva que ha hagut sempre, nosaltres sempre ha sigut anar al màxim nivell, anar a tindre que venir i tindre un equip o que la gent aficionada, que vagi al camp i que es divertisca, que no vaig al camp a passar-me que no, que estic en un equip sòlid, que veig el que Benigani d'una ràdio futbolística que fa molt de temps. Els polítics passen i se'n van. Els que estem així, jo tenia 17 anys jo al futbol. Fas 20 el Benigani, després tota una vida en el Benigani, entrenador del juvenil, de l'escola, directius de mateixa vegades, això una persona ho porta ahir. Jo ho entenc, però jo estic dient que a vegades uno vol aplegar una plega i no pot i diu, és que són diners públics, i són els que són i els elaborem de la manera que els elaborem, perfecte. Però hi ha casos, jo t'he dit que no hi ha ninguna activitat per Benigani de lo que siga que genera lo que el futbol genera. I tot això també s'ha de tindre en compte, perquè tu mira, no ets a dir que les quantitats no és massa llarg, però entre el tema de la Gala Esport, ingressos de melons, propagandes, sala de premsa, passes de minuts, ingressos taquillos, ingressos electrodomèstics, rifa, melons a treballar, loteria Nadal, loteria Niño, el padre, una sèrie d'històries, la directiva de Benigani ha generat 85.000 euros. Ha generat 8.000 euros. Així la xata li porta un equip en tercera, 85, i en 30 i pico que donava l'Ajuntament que estava parlant l'altre dia. El Palès va oblidar de fer la suma. Que no és perquè tingueu simplement força el simbolisme de la generació d'idees que la directiva ha fet perquè en alguns moments també un ajuntament, una corporació municipal, tinga en compte quin treball està realitzant-se des d'aquest grup, quin treball està fent-se. No estem així perquè només rebre una subvenció de l'ajuntament i dur el futbol per la subvenció de l'ajuntament, no. Gens de gaire és més del que l'ajuntament col·labora. Jo crec que és una feina molt gran per part d'una directiva. I jo crec que a part d'això allà, a d'acabar per aquest punt, a part que jo soc segur que si un membre de l'Ajuntament, tant tu, Cristóbal o algú, així que per sempre dic només Cristóbal a les reunions, que jo sempre li ho ha recriminat, sempre. M'ha ben agradat de veres, m'ha ben agradat que haveres vingut en companyia, sempre te m'ha dit, moltes vegades. A dir, a veure, jo ho ha demanat. Jo soc segur, em parlo, jo soc segur, que si haurem una bona voluntat i ganes que haurem seguit una reunió, no una reunió, un dir-te, o bé, un membre, direu, anem a oblidar-se de l'econòmic, de 5.000, de 7.000, de 10.000 i del que sigui, anem a oblidar-nos. Però jo us dic, com a alcaldessa o com a regidors, que el tema del futbol
ya que considero que sabe portar, conforme dijo José, de una manera o otra per, anem a tirar-lo endavant. De una manera o altra per, el futbol el tirarem endavant, no us preocupes tot. En els esforços que siguen per part de tots, no parlen d'economia, només en eixes paraules, I no puc tirar-se avall. Pepe, ara dic una cosa. I si aquesta relació que tinc jo amb tu, teòricament tothom la tenies a mi, perquè això ja estem parlant de mal. A mi, perquè no ho fem al revés també, que és una cosa que li deia a Vicent, potser el canal no ha sigut bidireccional. ¿Vale? ¿Por qué? Pues porque esperaba que fuera yo, en este caso, te cuidara tú o a José Enrique, y yo esperaba que fuera vosotros y que dijera, bueno, ¿qué pasa así? ¿Vale? Entonces, no sé, pero arribem a lo que Marbert torne a dir-ho, a veure, y yo torne a donar les gràcies, Pepe, torne a donar les gràcies. Yo sé l'esforç que heu fet tot el món que heu estat a dins, que ho sé, en consta, ¿vale? I a partir d'ahí, lo único que vos queda es tornar a donar les gràcies y dir que heu acabat y que comencem, n'hi ha un altre temps, no? I no n'hi ha més. Què voleu més en aquesta reunió? És que m'agradaria, la pregunta és, què més hem de treure d'aquesta reunió, Pepe? Morato no m'ho ha demanat perquè sí, ni m'ho ha demanat perquè això ho heu dit. Morato m'ho ha demanat perquè en un mes d'un any m'ho hem d'anar a que sobrava. I m'ho s'ha fet bé d'aquesta manera. I una persona quan pren una decisió de que ser valenta, de dir, és de veres. És que és de veres el que heu fet, és de veres. Ens han fet un poc avorrir, entre cometes, és que aquestes persones no estiguen així, no ho volem, no ho volem, què estem? Com està? Som avançats. Respecte a el que acabes de dir. Sí. Que... Ja per dir-ho. Yo diría lo mismo, porque creo que lo que son es fecha, más o menos. Cada uno, claro, y la interpretación que va a hacer la única que me está hasta la IPP, cada uno. Entonces, si hay algún tema para planificar algo concreto, algo más. Yo tengo que tener. Tengo una cosa. Parlo de valoración. 30.000 euros es poco. El esfuerzo del ayuntamiento en 30.000 euros es poco. Sí. Sí, això no us ho nega ningú. Però jo crec que això no us ho va negar ningú. Mai, mai us ho va negar. Vale? Però em pareix que no us ho valorem i que 30.000 euros són pocs. Jo crec que són suficients. Però en qualsevol cas, el que jo vol dir és el siguient. Això que acabes de dir ara últimament, de lo qual estic completament d'acord i ojalà haver de passar, se va donar a les circumstàncies que en aquest moment ho fan difícil. I aquests ànims estan molt desesperats. Vale. I se van dir moltes coses que no són intacitats. Vale. Però és un motiu per a la no, no, però la crispació ve després. No, no, la crispació ve després. No, no, la crispació ja ve després. Sí, la crispació... Però, a veure, te parlo de la meva... De la meva part. Vale. Entonces, claro, ja era complicat en aquesta situació haver intentat ni siquiera... Sí. El públic, com ho volia fer d'observació? Si algú vol parlar, ell sí. Bona noia. A veure, jo vull parlar de fets. No va. Sí, sí. Jo no vaig a parlar de fets, vaig a parlar de sensacions. La meva sensació va ser que ens va tirar a una persona, o se'n va anar de la directiva, que casualment era el que posava l'esponsor. La meva sensació va ser que des d'aquest moment va començar a policiar quan muntava. No, digues qui eres, que no molta gent no sabia qui eres. Bueno, jo sóc el... Estava de fisioterapeuta en l'equip. Que segur no ho sap. És el fisioterapeuta del primer. Les meves relacions van ser que des de que l'esponsor se'n va anar o va enviar, no ho sé, de la directiva, a partir d'ahí van començar a muntar la policia, a denunciar a tots els cotxes que estaven aparcats, a mig no s'ho van denunciar, l'alcohol, casualment, per la desprat, si quan jugava el primer equip sí, quan jugaven els altres no, a haver problemes. Té alguna cosa a veure que la persona fora que fora? A l'alcaldessa va dirigir. A mi contestaré jo, perquè em sent que l'oblida. No, ja ho ha dit, ho torno a dir. A veure, com tu molt bé has dit, són sensacions. Jo mai, nunca, des que he entrat a aquest ajuntament, li he dit a cap tècnic d'aquest ajuntament, bé siga
policía, que sea de servicio social, que sea de secretaría, que sea de administración, en igual, lo que tienen y lo que no tienen que tener. Mai, mai en la vida, mai. Y cuando digo mai, es mai. Y esa persona a la que tú fas alusión, ell sap ben bé perquè se ho va deixar i està on estava en aquests moments. I jo ahí no entre. Seguim persones diferents, independentment de tot. Tot entre ells. ¿Vale? Entonces, com tu has dit, són sensacions. Així no s'ha donat mai cap d'ordre. Tot el contrari, com m'he explicat antes, i la sanció que n'hi havia de 10.000 euros, que algú t'ho explique després, què va passar i per què es va llevar. Tan simple com això. ¿Vale? Només això. I que és de veres que el tema de l'alcohol en aquest moment ja t'ha dit perquè jo tinc entès que jo tinc un informe de què va començar. I va ser per qüestió del tema del delegat de camp, que ara ja el senyale perquè entenc que era ell. Va ser a partir d'aquest dia, ni més ni menys. ¿Vale? I jo ja ho sabia. Jo si m'entén és per els informes que m'arriben de la policia local del que ha passat en el camp de futbol. No sé més. A veure, el pare no va fer una confessió més. No, però ja m'ha de canviar. No. Però, ja m'ha de canviar. Si el que és que diu una cosa. Jo crec que en algun moment José ha dit i ha testificat un poc el que han hagut una sèrie de coses que al final no podien fer-nos en elles i Cristóbal Tomí també m'ho has dit personalment això. Diu José, tu no, perquè tu no ho has dit clar. Bé, però José, però Cristóbal a mi personalment m'ha dit que ha hagut una sèrie de coses pel mig que no podien dur-se a terme pel tema del futbol. Jo estic disgustat perquè per aquest motiu d'haver pogut fer-se les coses i tirar-se endavant. Ha hagut unes coses pel mig, a part de l'econòmic, en les que la possibilitat de seguir com ha sigut la que parla. Entonces, què passa? Cada un que és que demana això que siga, jo el que puc dir, de velles, que si això hagués hagut una bona intenció per a la vostra part en algun moment, haver-ho volgut saber seguir. Cada un que es queda amb la compra del que vulgui, cada persona que opina el que vulgui, cada persona que crega el que vulgui, el que jo dic és de veres, la conversació d'allà és així, el d'ahir dalt, davant de 6 persones a la barra és de veres. Si haver-ho estat allà o haver-ho fet, ja està. Però que cada un es queda en la postura que vulgui. Però la directiva del Benigani no se n'ha anat perquè ella vulgui. M'ho ha anat perquè m'ho ha fet. Això no sé què d'allà tot allà. Jo... Para ti... No sé quan hi ha cap en seguida. A veure, Pep, en tot moment esteu trasladant el fet que aquest equip de govern no és massa futbolero i que això és les causes. No ho és, d'acord? I vaig a recordar, sí, però pareix que s'ha insinuat. Entonces, te dic una cosa, Pep. En tot el poc futbolero que tu has fet, en estos 4 anys, dis-me la veritat, quant m'heu quidrat pel que siga, d'acord? Pel que siga, i vos he fet res. Vale, però el moment que més allà de que t'agrada, que t'agrada el futbol... I d'aquest aspecte que vols matar. Si jo estic parlant d'això, he de parlar d'això. És la teua feina, xapet. Si veieu que no m'ho penses, de manera que m'ho fes, no m'ho fes. Atén-me, a lo millor si te diguera tot, potser n'hi ha alguna part que no, però bueno. Ixem-ho, ixem-ho. És un pren. Sí, però... Si m'agrada per l'opini, demanem una sensació d'això. Jo per a mi desconec, em veu com no hi tenia això. Com a dir, i jo la mà proposta de tot el que sentim és que si algun dia es torna a sentar i es torna a reunir, si la companya s'ha acabat, que es fa ja un acte oficial de tot, que es parla tot el que es diu. I que té constància de tot, perquè sé què dius, què fas, què has dit, que no... Jo, la meva conclusió és del meu punt de vista. Demana la paraula en nom dels meus companys. Jo ara vull parlar amb el Cristóbal, que ha sigut així una sèrie d'eleccions. Vull parlar com a representant del grup municipal socialista i vull que tinguem la paraula dels meus companys. Jo com a representant del grup municipal socialista vull dir que l'Ajuntament este i els anteriors sempre ha estat al costat del futbol en la seva mesura de possibilitats. Sempre hem dit que el tema de les eleccions del futbol és un tema delicat des del punt de vista polític perquè quan estem en l'oposició és molt fàcil criticar, quan estem en el govern és molt fàcil ser criticats. És un tema delicat, és un tema que hem intentat portar sempre en el millor espírit possible i ho dic tant quan ha estat en l'oposició com quan ha estat en el govern.
i ara damunt, que tindrem el proper ple o el següent el debat de pressupostos, on tindrem que parlar entre tots de quina és la, les coses a fer, que jo estos anys darrere he mantingut un esperit de continuïtat, espero que puguem mantenir un esperit de continuïtat, i com a representant del grup municipal socialista dic que sempre este ajuntament al que representem sempre hem estat al costat del futbol, al costat del bàsquet, al costat de tot el que hem pogut en la regla de les nostres possibilitats, en la regla de les nostres possibilitats. Sí, sabrem que esteu a ser alguna manera, a l'hora de conclusió, per anar acabant, com ja no ho veig, sí. A veure si vaig parlar de la segona, que ja he dit. A veure, simplement... No, no, és que... Ara concluïm, no hi ha d'haver que ens veiem. Ha guanyat el futbol, m'ho dic que no, que sempre ha estat ahir, però passi dins una cosa. Des de desembre passat, fins a maig de l'any, ha sigut un calvari. Igual com jo reconec, igual com jo que reconec, és que se'n va bé. Igual com jo reconec, que ha sigut així, és que reconeix, eh? No, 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 nosaltres només tinguem les sensacions de la exdirectiva que s'han anat molt molestos i molt malestar. Les converses que han tingut entre Cristóbal i Pepe i gent de la directiva, nosaltres no estàvem davant i no les podem, però sabem cada persona del veí del poble que prenga la decisió que crega, saber ha pogut posar un poquet per part de, vaig a dir, dels dos per seguir el projecte, perquè era una cosa d'èxit i estar en tercera divisió doncs era molt important pel poble, i per xiquets que estan formant part de l'escola d'estiu, perdó, de l'escola de futbol base, i que creguem que aquest canvi, sense comptar en la resta de regidors de la corporació local, ens hem enterat tot per les redes socials de que s'havia buscat una empresa de fora per a que portara la Unió Deportiva Benigànim, on van a donar-li, en principi, la mateixa subvenció que tenia otorgat la exdirectiva anterior i que creguem que en nosaltres no s'ha comptat per a res, creguem que aquestes coses en una empresa mercantil que ve de fora, tant li se cedisquen el camp de futbol, tota la subvenció que li s'ha de donar, creguem que tot això estaria molt bé que estigués firmat en un acord per quant de temps és, i tot això és una cosa de transparència perquè el poble de Benigànim sabera què és el que s'ha firmat i què més bonic que estar en un paper reflejat. I que no diguem que no hi ha ningú res firmat, que no hi ha ningú acord, creguem que en un ajuntament la transparència deu de ser en té que estar per escrit i que tots els veïns del poble sàpien què és el que s'ha firmat i tot el que va a rebre. Per la nostra part... Jo com a expresident del Benigànim voldria donar les gràcies a tota la plantilla que han tingut, a tots els directius, i pel bon treball i tot el que han fet ells, i dir una cosa, això ja està passat, l'etapa està feta, però sí que vull dir una cosa que les tinc de veres, una llàstima, que en la base que teníem nosaltres a l'equip, la predisposició a treballar i per fer el que hi havia, que ho podíem tirar abans sense cap de problema, per una cosa molt senzilla, els 35.000 euros de subvenció, també. Entonces, per nosaltres haver sigut, no fàcil, perquè no haver sigut fàcil, però que ho teníem xupat. I ha sigut una llàstima que això s'acabarà. Però bueno, no passa res, com jo vindran altres temps, no hi ha cap problema. Gràcies a tots, per part de vosaltres, si això ho han fet en esta reunió així, és perquè des de l'home ho ha sol·licitat i vosaltres li han fet costat estar així. Si no, que ha sigut una cosa, doncs hi ha passat i una etapa aquesta vida. D'acord? Gràcies. Una matisació sola, Miguel. No hem buscat a ningú, es van oferir.
que no es lo mateix. Exactament. I després una altra cosa. L'Ajuntament no gestiona això, gestiona la Junta Directiva. Senyors, vostès eren de la Junta Directiva antiga, tenien algun paper, alguna cosa a l'Ajuntament, de què vos sabien el futbol, algun contrat, algun conveni, teníeu algo en l'Ajuntament? Però és que n'hi ha gent del poble, però és que els jugadors són del poble. Però ja t'he rematat, deixem-ho estar. No, no, acabem. Acabem, per favor, Pepe, que anem a acabar les 10 i quart de l'any. Vale? Per favor. Escolta'm, Pepe, per favor, rematem. Donar les gràcies a la Junta Directiva, a tota la gent que ha estat allà implicat, que ja ho sé, molta gent, que jo ho sé, a tots els que han format part de l'equip. Dir que en molts moments jo m'he sentit molt pressionat per una persona de la Junta Directiva, i és així, això és així. Ens hem sentit molt mal, ens hem maltratat, però bueno, tot això, com diu José Enrique, és passat. Estem en una altra etapa, hem acabat, comencem temps nous, i bueno, subvenció, futbol, i continuem. I us agrairia que com a aficionats del futbol de Benigani, que vingueu també al futbol de Benigani i no a altres llocs. Jo només vull reivindicar. Moltes gràcies a tots.